Hem de parlar de temes polèmics que no vull que quedin enregistrats, que de veritat. Però cobra per fer això? No, home, no. Amor, tu cobres? No, jo no. Bueno, no. Sí que cobro. Amb alegries. Amb coses intangibles, immaterials. Sí, senyor, amb alegries. Que és de lo que ens alimentem la bona gent. Això és el compra el plat. Això és el que m'omple el plat cada dia. Això és el que m'omple el plat i no paga la hipoteca. Àngela Maria. Àngela Maria. Si la joia m'hagués de pagar la hipoteca... Ara. Bueno. Jo la tindria pagada, plens de joia. Adri, una cosa. Esteu molt forts, eh? He vist uns vídeos avui. Bueno. De la Gina. Es foten uns reportatges. La Gina està molt forta. A més, es foten uns reportatges i uns vídeos i unes coses. Se'ls curra, la tia, Se'ls curra molt. Però esteu forts de camí, o sigui... Jo he vist uns stories, tu què has vist? Això. Jo crec que he vist això. Fa poc un reguitzell com de moltes coses seguides, amb molta gent. Sí, perquè vam anar a una competició aquest fin de... A més, caminant com, que a mi això em fascina, caminant amb les mans a terra, m'entens? Aquest no l'he vist. Sí, és el mateix, és aquest. Només hi ha aquest, És aquest, camina així. Al principi camina amb les mans, la Gina. Joder, però no se m'ha escapat aquest moment. O sigui, jo... Bueno, és que... Sí, però això és una prova de... Sí, és que el crossfit... Caminar a quatre potes? No, a quatre no, a dos, però amb les mans. No, a dos. De cap per avall, a fer la vertical. Claro. No estava entenent res. Ara em quadra més. Si jo pensava que era caminada com de quatre, saps com? Amb peus i mans i dic, això és una prova. No, és que això no té molt... Jo què sé. Qui faci millor el gos? Jo què sé, al final. No, però estic rebentadíssim, Però com és que esteu tan fort? Però abans ja ho estàveu? O sigui, ara... No, clar que no. No, jo vull saber... No, ara va en sèrio. Perquè jo que tinc com aquesta fantasia que algun dia estaré molt en forma... Només de pensar-ho molt, tu ja t'estàs posant en forma. Sí. Només de donar-li voltes a veure els vídeos de la Gina ja t'estàs posant en forma. Saps què m'ha dit el Ramon? M'ha dit, carinyo, en lloc de lamentar-te, diu, per què no t'estires un moment que te refots 4 abdominals? Dic, tu estàs loco o què? Doncs això funciona, No, jo passo de fer això. Com he de fer jo 4 abdominals allà? Una? No, passo. No. Ara imagina't que em poso en forma. Ara, quina decepció. No. Però llavors, per exemple, G. Què ens queixaria? Era una persona que ja feia molt esport. No, zero. M'ho dius de veritat? De veritat. Però quan fa que feia? O sigui, és que això m'al·lucina. Ella va començar a fer crossfit. Ella va començar en plan sortir a córrer, va fer 3 dies, literal, no és broma, i després es va apuntar a crossfit perquè el seu cunyat va obrir el box. Sí. I porta, crec que des del 2021, Clar, és que són molts anys, Però ella ja sabia caminar fent la vertical? No, clar que no. Però sabia fer la vertical? No. Però, carinyo, això s'aprèn? Jo no ho puc aprendre. Són molts anys, d'esports. O sigui, és una cosa que s'ha d'anar esforçant cada dia. O sigui, no és... Tu no fas la vertical? Jo sí. Tu també? Sí, també camina amb les mans. Però el vídeo no surt. O sigui, perquè no ho vaig fer jo, ho va fer ella. O sigui, érem un equip de 4 i ho van fer 3 i jo no ho vaig fer. Estàs obligat a que tothom sàpiga fer la vertical i caminar? Depèn la competició. Jo tinc la sensació que igualment... A tu et sabria greu no poder caminar amb les mans i no poder fer la competi i fer anar malament al grup. Ara, perquè jo tinc la sensació que igualment això és gent que abans ja saps fer una roda, un pi... Jo són coses que no he sabut... Jo no sabia fer-ho. Jo no sabia fer la vertical. Però jo zero, Adri? Però zero d'una patata. Zero d'una patata? A mi em dius fer la roda, faig una patata a terra. Això feia jo? Jo sé fer la roda. T'ho juro, i em queia al terra. Bueno, perquè tu sempre ho has sabut fer. Bueno, no. Jo no ho sabia fins que me'n van ensenyar. Jo et vaig dir una cosa. Un dia allà a Garachico, a les Illes Canàries, vaig coincidir amb una nana que em va dir, pues aprendràs a fer la roda. Però de gran? No. De petit. Però jo no. Jo no sabia. No sé, jo tinc la sensació que hi ha un exercici que es veu molt clar l'evolució sempre, que és aquest que et tires cap amunt, la barra. Sí. Saps aquest que obres de cames i tires cap amunt? Jo no l'estic entenent. T'obres de cames? Sí, un que fas així, que el penjo molts cops, que faig així. Sí. Vale. Doncs aquest exercici vaig començar amb una barra, o sigui, normalment hi ha 2 barres, vale? Que és la gran, que és la de 20 quilos, i la petita, que és la de 15. Vale. I després hi ha una més petita encara, que és la de 12. Doncs jo vaig començar amb la de 12. Sí. 12 quilos, fa 2 anys. Estic amb 97 quilos. Clar, és igual, és que jo ja m'estic entenent. Jo entre que se m'està juntant la perimenopàusia aquesta que suo tot el dia, és que no entenc aquesta suor que em ve per tot arreu. Jo també. No, Adri, el meu és molt fort perquè jo no suava així. L'altre dia, de cop vaig... O sigui, jo també em notava... hi ha canvis hormonals al cos. Jo em notava aigua caient. O sigui, aigua. I jo vaig pensar, però què és això? I al final vaig dir, és que és la meva suor. Com un mar, com un petit mar per dins meu. Dic, però què és això? El cos està eliminant residus, està bé. Què hem de fer, Sara? No sé. Abraçar els canvis. I tant, però si jo els abraço tots, mare meva. Ja està, és el que hi ha. Sí, jo tenia una suor que no feia gens dolor. I va arribar un punt, una vegada... Que et va fer pudor? Que la suor de nervis no m'havia passat mai. Feia una peste, o sigui, la suor normal... No seria la samarreta? No. De sobte vaig descobrir que la meva olor de nervis... I que t'havia canviat una proteïna? Estava fent una obra de teatre allà a Madrid
I de sobte vaig començar a fer una catipent increïble. Que m'ho van haver de dir els de l'obra. Jo depèn la samarreta que porto. Però què et van dir? Doncs hi havia una actriu que va dir, hi ha algú que no s'ha dutxat, que fot una pesta increïble! I jo li vaig dir... Soc jo i m'he dutxat. Jo m'he dutxat, però ho sento, perquè jo no havia mai aquesta olor, llavors jo no em posava uns desodorants d'aquests superforts. No estava preparat tampoc per aquesta olor. Perquè aquell dia ja, vinga, desodorant. Però t'autoloraves. Sí. Llavors tu creus que va canviar una proteïna, una hormona, un algo? Va haver un canvi? Jo crec que són canvis cíclics hormonals, de que tu de sobte... Canvis de la vida. Ens hem fet grans. Ai, tant que ens hem fet grans. Doncs ja està, doncs ara... No, jo està bé perquè no em fa cap pudor, o sigui, zero pudor, zero. Però és com una mullena constant que jo no hi estava acostumada. Llavors, la ronxa aquesta que no puc suportar, vaig de casa meva a l'escola d'una filla i porto una ronxa que sembla que m'han anat a fer 4 maratons, que dic, però això què és? Tu ves-ho dient. Però això què és? Vinc de córrer. Vinc de córrer. Tu allà on arribis, vinc de córrer, perdoneu. Oh, és que vinc de córrer, vinc del CrossFit. Vinc d'una competició, és que no puc més. La gent que estigui veient aquest programa, no estic malalt, però he pensat que la Sara voldria engegar l'aire i m'he posat un buf. L'Adri ho ha preguntat. O sigui, és que no m'has vist tu, però l'he fet perquè porta el buf. Perquè, home, perquè si m'ha d'enxufar aquest aire i ja no es vol posar aquí perquè se li veu la dent que no li agrada i jo sóc una persona sacrificada i perquè ella surti afavorida i jo em foto un xorràs. Literalment estem a 30 graus fora. Però jo m'encostipo només que em bufin a la cara. Però no passa res. Cadascú se sap el seu, eh? Jo us he dit, per exemple... M'estic protegint així perquè ja tinc fred al braç. Jo he sigut una nana sempre de zero calor. Zero calor. Jo zero aire condicionat. És que jo sóc una persona que no em fa falta. A mi tampoc. Aquesta sensació de em moro de calor no la soc tenir. És que a mi m'està començant a passar. És que us dic jo que estic amb la menopàusia. Potser no estic ni amb la perimenopàusia. Quan va ser aquella dada que em vas esfereir, que és els anys amb els quals comences a produir l'olor a vell? Què dius? Ho vaig a buscar. Olor a viejo. Jo ho he vist, això. No, són com 30, vull dir. Sí, jo ho he vist. Ja estem tots allà. O sigui, ja estem fent pudor de vell. Ja estem començant a... Però saps què vull dir? L'olor... Sí. Però és que encara o sigui, no la treus en fora, però dins teu s'està fent. La produeixes a un nivell que no es deu olorar, però ja l'estem produint. A partir de los 30 anys. Veus? A partir de los 30. Hòstia, he començat aquest any. Com no vols la perimenopàusia, el que sigui? Clar, és que si ja... O sigui, me puedo dar con un canto en los dientes que no fa pudor. Ja ho estic veient. Clar. Tu quants anys tens, Adri? 24? 30. Ojalà 24, tio. Em quedaríem molts anys de CrossFit encara. Quan deixarem el CrossFit? No hi ha límit, però clar, ara ja començo... Sky is the limit. Sky is the limit, però cada cop costa més. La pròtesi de genolls, de caderes, és el límit. No, però cada cop costa més agafar múscul. Però, amor, tu em vas... Quan més gran... Però tu em vas vendre que m'hi podia posar quan fos, eh? Però que et pots posar quan fos, però et costarà més. Però a veure, un moment. Costa agafar múscul, però, a veure, en algun punt has de parar de créixer de múscul i mantenir només. Hi ha un límit de massa muscular que pot agafar cada persona. Però tu encara que arribis pots seguir anant al CrossFit. Sí, tu pots seguir anant. Vale, és que m'estàs parlant com, no, jo a la que ja no augmenti ni un gram de múscul, jo deixaré el CrossFit. Dic, a veure, tampoc cal. Llavors, quan tu estàs ja becerro, bueno, estarà que no... És que tindràs tanta musculatura que no podràs ni caminar. T'imagines? Com aquesta gent que no es pot rascar l'esquena. Et pots rascar l'esquena? Sí, clar. Aquests es dopen. Clar, és que sense dopar tot... Sí. No, ho he vist. No, perquè si no es dopa tot està bé. Sabeu que estan fent uns Jocs Olímpics de superdopats? Sí, van durar un dia, van ser un fracàs. Van durar un dia? Què ha passat? Va ser un fracàs perquè no van batre cap rècord. Un només, de natació. Què dius? Amb tota la dopamenta? Sí. O sigui, clar, havien canviat, igual que la d'allò, però et pots dopar. No hi havia límit de dopatge. No, era la gràcia, o sigui, era... A veure si mors. Sí, era dopatge a muerte. Dopatge a muerte. Sí. A mi em va informar P. Oleto, que tots aquests temes el fascinen, i me'n va informar. Jo dic, però quina fantasia és aquesta? A mi això m'ho dius que és una cosa clandestina molt amagada i m'ho crec. I tu creus? Bueno, era Las Vegas, o sigui, vull dir. Ah, vale. Jope, haver dit abans. Anava a dir, a veure quin estat permet fer aquesta salvatjada. Tu què creus? L'estètica era increïble, més. O sigui, increïble, com molta llum neó, molta foscor, nedant com en unes piscines de foscor. Sí. No, us ho juro, eh? Bueno, igual que les Olimpiades, però al revés. Igual que exacte, sí senyor. Una mica com l'Olimpiada s'hagués No, perquè l'Olimpiada és molt papal. No, estava pensant en tots aquests shows que ens van regalar pel papa, també. Verge del Carme.
Estava pensant en tot això, però això és molt olimpiada normal, com si diguéssim, molta llum. Sí, perquè també molta inauguració. Molta inauguració. Molt petardeo, molta llum, molta música. Però d'origen, les olimpiades a mi m'agraden. Sí, les cerimònies i les... No, les olimpiades. En general. A mi m'agrada molt veure tot el salt de trampolí, em fascina. Jo també. Jo tot el que és natació, però el trampolí és que em provoca un gust, perquè la natació en si, bueno... És més monòtona. Però aquell salt... I com cauen, Que és tan breu. És que no surt ni aigua. Tan breu, tan efímer, aquell xuf que dius, aquest ho ha fet molt bé. A més, com que tu et sents una mica jutge perquè tu veus. Perquè pots saber, no? Aquest has quitxat massa. No. Sí. Llavors, tota aquella sincronització quan es tiren amb dos... Sí, és molt maco. És una fantasia. O la natació sincronitzada. Llavors, la sincronitzada, anava a dir, és una fantasia de veure, perquè és una fantasia. A mi m'agrada molt el salt, també, que això no surt amb... Però són com competicions com molt importants. El salt que fan a l'acantilado... Sí, de Red Bull. De Red Bull. Sí. M'encanta. No has vist mai? Però... Això fa por i tot, Però en quin vehicle? Van amb un vehicle? No. Això és gent que fa el que fas en una piscina del trampolí, però és un acantilado. Quin estat també permet aquesta salvajada? Però això és com una cosa, vull dir que són coses com serioses, No, vull dir, campionat del món de l'acantilado. Del Red Bull. A mi m'arresta una mica de serietat. No, Red Bull té d'ales. Mira, veus? I mitja hora caient. Aquí. European Cliff Diving. The Heart of the European Cliff Diving. European, On està això? Aquest és a l'Adriatic Town. És el vídeo que he pillat. M'agrada molt que es passegin amb el banyador per aquí pel... Fot impressió, perquè és pràcticament anar despullat, És anar despullat. Fa impressió l'eslip aquest aquí al mig de la zona urbana. Jo avui m'he estat provant molts biquinis, molts banyadors. Hem rigut molt. Sí, molt eslip, hem rigut molt. Goita, xap! Aquella ha esquitxat una mica massa, Ha esquitxat una mica massa. Comentaris de la jutgessa de la d'allò. M'ha esquitxat una mica massa la nana. M'ha esquitxat una mica massa aquesta nana. Aquesta nana... Per aquí no, Per aquí no. Jo porto 2 temes molt breus que els puc matar... Quins són? En un moment, si voleu. Ai, Adri, o jo ho tinc molt fort, o de cop, o sigui, m'ha fotut un hòstia aquí. Vale. Tema número 1. Soc l'única persona que en cert moment de la preadolescència i adolescència va decidir que tenia una lletra preferida de fer, d'escriure. Com, què vols dir de fer? Jo la F. Jo també! Què? És en sèrio? És en sèrio, perquè em quedava molt bé. És que em sento 100% representat, però que a més m'agrada fer-la lligada. A mi lligada sempre. M'agradava fer-la també en lletra d'impremta i lletra majúscula. O sigui, t'agradava totes les versions. Tot, és que era la lletra perfecta. I fins i tot ara, quan escric la lletra F, que la faig d'impremta, em dona gust. Dona gust. Almenys dic, hi havia una F aquí al mig. Bueno. Jo t'he dit que és xerta, Però és que jo sabia que no podia ser l'única persona de l'univers. Però el que em sorprèn que estigui la mateixa. Jo crec que és que la F és molt guai de fer. Però tu creus que tothom té la F? No, espero que no. Jo mai he sentit com un ple concret, especial fent la F. I quina? No, la Q majúscula em provoca molt plaer, que l'acabo de pensar. La majúscula? Però perquè ho he pensat ara, sí. Però et queda bé la rodona? És que no faig ben bé una rodona. És que estic... Veieu el que fas? Sí. M'enteneu? Sí, és especial. Sí. És com que lligues, no, al final? És especial. No havia pensat mai en això, No, però jo sí, jo amb la F. És que és curiós perquè jo pensava, això és una cosa que jo em penso que sóc l'únic, però jo crec que això molta gent ha de tenir una lletra que... També et dic, totes les altres lletres em queden malament. Clar, és que la F és molt gustosa. És molt altament probable que quedi bonica. La F, Hòstia, que fort. Veus? No... Zam. És que està... Bueno, perquè és molt bonica de fer. Ja t'entenc. I l'altra, a mi també m'agrada, fas el pont i llavors la ratlla. És que quan escolta'm una cosa, perquè no ens fem un dia... És que estic tenint moltes ganes. Fem-nos anàlisis d'aquest de la lletra. De la grafologia. Sí, fem-nos això. Que jo vaig anar a un curset. Jo te'l puc fer jo, perquè vaig anar al curset un dia. Joder, macho, dona'm un paper, Adri. Vull. Dona'm un paper i un boli. No, perquè... Jaume? No, t'ho faré. Fes-m'ho? Però és que més estic pensant, perquè... O sigui, jo ara... Com escric... No et sabria dir si faig la F així, si la faig així... No ho saps? No? Hauria d'escriure? Vaja. Bueno, això vull que els embuders ens ho diguin, si tenen lletres preferides d'escriure, però que això ho has de pensar preadolescència i adolescència, que és quan tens el cap per pensar en aquestes coses. No, sí, és que m'encanta. Però m'explico? Sí, però igualment doneu-li una volta. I jo vull saber si els embuders també els ha passat quina lletra és i si és la F. Vale. Si és la F, la lletra... Home, portem 2 Fs ja, Això m'ha xocat molt, que fos que sigui també una F. Però ara, clar, escriuré com en pressió. Mira, veus? A veure... Hem escrit tots la F, que també és una altra cosa molt radiofònica. No, perquè jo vull escriure... No, jo vull escriure coses. Fem-me un dictat. Faig... Ai, no, tinc molt nervi. No, perquè ja no ho Faig follades frenètiques. Vinga.
I com ho escriuria si no pensés? Ara no penso. Clar, és que ara... Joder, no, és que estic molt nerviosa. M'encanta. Avui al matí he vingut aquí un moment a gravar una cosa i estàvem sonant. I dic jo, mira. Pel matí no. És veritat, sí, soneu a les 12. Ja està. Dilluns a les 12. Faig follades frenètiques. Ara això em feu un zoom i si algú és grafòleg... Problemes amb el pare, Bueno, ja t'ho arreglaràs. És que avui vaig a sopar amb ell. Què m'he dit? Doncs avui li dius. És broma. A veure, és baixeta i arrodonida, tendeix més a l'arrodoniment. La F o tot? Tot. Ho veus que m'estic inventant, Sara, què vols que et digui? Amor, m'estava encantant! Sí, és una xorrada, això de la grafologia. Sí? No, però ho vull saber. Bueno, és que no me'n recordo perquè tot era tan... Amor, aquí tot el dia parlem de canals oberts, doncs obrim-nos a través de les lletres. Sí. Diuen molt de tu. Diuen molt de tu. Sí, mira, jo t'escriuré ara també el que jo faria. Però escriu faig follades frenètiques, Ai, m'està encantant perquè no s'assembla gens. Però i com fa la F? Bueno, és que ara ho veuràs, és que això és una fantasia. Vale, i ara l'Adri, passa-li. Adri, tu has de tornar a venir, amor. I això haurem de fer una foto. Ara després. Això hem de fer una foto i ho hem de penjar. Sí, jo vaig dir que començaria a penjar moltes coses, no ho he fet, però estic a punt. Coses que recordo del meu curset de grafologia. Adri, vine a escriure. La gent que ens encerclem la firma som gent que busquem protecció. Uau. Com l'encerclem? Saps que jo la firma dels 10-11 l'encerclava? O sigui, s'acabava amb una rodona, que feia una altra rodona, posava les inicials dels meus cognoms a la rodona petita. Buscaves protecció. Doncs la meva és un invent. Tot és inventat, No, que m'és igual. T'anava a dir la meva. Que tu poses... Que m'encanta. Que tu creus tant que jo dic que... Però bé, no és inventat, vull dir que, bueno... Ja, però jo t'anava a dir que la meva firma Ara tinc fred i tot, fer el que em va sortir, saps? Claro, però aquí està la gràcia, que és com que això representa que és l'inconscient. Ai, digue-m'ho, perquè és que això és una fantasia, m'està xiflant. La gent que subratlla busca reafirmació. Si és més... A veure, fes-me la firma. Mira, jo feia això. Aquesta és la meva primera firma. Super, molt rodoneta, molt arrodonida, amb una personalitat molt suau. I ara com és? Després vaig passar... Estic odiant aquest moment cada segon perquè em vaig sortir horripilat d'allà i després vaig estar buscant, i això és una pseudociència que es basa en 0,0 coses... I per què vas fer-ho? Perquè em creava... Realment, jo pensava que era una cosa més seriosa. Després vaig fer com anar... O sigui, m'ho lligava tot lligat. Hòstia, això, cuidado, Això està fatal, no? Bueno, això no petes fi... Això és assassin sèrie? Sí, carinyo. Ara trobaran la firma. Escriure tot el nom i tots els cognoms... És espantós. És molt estranyot. Després vaig... Fas tots els cognoms? No, això va ser un moment de la vida. Repàs històric de les seves firmes. Repàs històric. 1, 2... Després la 3 era... No sé si me'n recordaré. Jo no me'n recordo de res. Vale, sí. Ho estàs veient. I d'aquí, sí, aquesta va ser... I la vaig... O sigui, és igual, o sigui, la faig sempre igual. Però tu l'anàlisi... L'anàlisi, això és un petit borrillo. Aquí hi havia molta confusió. Vale, vull dir, l'anàlisi no és que te'l faci jo. I fa molts anys que la meva firma és aquesta, que em sembla una cocada, és això. Super. Està molt bé, oi? Hem anat una mica de més assassí a menys, sí, ens hem anat integrant en la societat i amagant el nostre jo interior. El nostre jo interior. Mira, no me la demana, però jo te faré la meva, també. Amore, per què et penses que poso això aquí? Mira. Adri, en algun moment has de venir a escriure, Jo encara busco... I tu tens la primera? Jo tinc la primera, l'he anat adaptant. Però és molt maca. Però perquè això... Però estèticament és preciosa. Però perquè això, quan jo la vaig començar era el meu nom, i llavors feia una C... Sí. O sigui, jo abans quan la feia més bé, feia el Jaume... Però tens una lletra molt maca, Feia una... Doncs he tingut una lletra horrible tota la vida. Ara primer feia la C i després a sobre la S dels meus cognoms. Em sembla molt bonic també perquè és una mica del yin i el yang, Sí, que és una mica així, però al final ara, doncs Jaume i l'encercles. Jo us haig de dir que vaig fer molta cal·ligrafia de petit a l'estiu. I és de les coses pitjors que m'han passat. Anava a dir que estàs més orgullosa, pensar que anaves a dir. T'entenc perfectament perquè jo he tingut una lletra horrible tota la vida, i mai m'han obligat a fer la cal·ligrafia i estic molt agraït, perquè al final... Sí. Al final, saps quin va ser el xip? No l'has de fer lligada. Doncs a mi m'agrada fer la lligada. Clar, quan vaig descobrir que la pots fer com d'impremta... No? Sí. Com d'impremta, dius... És més fàcil. Jo sempre he tingut molt bona lletra. Això està molt bé. No sé. Haig de dir, i això és com una cosa... O sigui, que és com de gènere, vull dir, que les noies normalment teniu molt bona lletra. Jo de petit me'n recordo al col·le que totes les nenes feien bona lletra i els nens fèiem unes merdes allà que semblaven... Però perquè la societat ja t'hi portava. Jo crec que sí, Com a nena s'entenia que ho havies de ser, que havies de ser polida, que ho havies de fer bé... La nena té però jo ho intentava, Sí. Jo intentava fer bona lletra. Però no calia.
Sí. Perquè tu havies de jugar a futbol i ser més barruer, no passava res. Que bo era, Amb la pizza loca? No, jugant a futbol. Ja, amb la pizza loca. No, amb la pizza loca, no. Pizza loca? Pizza loca és el que em portava la samarreta? La publicitat de l'Instagram. Clar. Si vam parlar la setmana passada, és que jo m'he quedat enganxadíssima amb això. Ara sembla... El nano em jugava al futbol de petit. Vaig penjar una foto a Instagram. I em portava una samarreta que posava pizza loca. I això ho heu comentat al programa? Sí, la setmana passada. No. Crec que sí. Sí. Total. No. Crec que sí. No. T'ho juro que sí, Jaume. A mi no em passa... O aquesta setmana passada o l'altra. No, a mi no em passa això que no recordo el que parlem aquí. Les firmes no les penjarem, No, la firma no, que ens falsificaran i ens trauran els diners del banc. A veure, jo la meva firma és tan fàcil que també... Adri, vine a escriure, faig fullades frenètiques. Home, però bueno, deixa el... Ara vinc. No, és que tinc moltes ganes de mirar... Ara ho vols veure en directe. Clar. Després d'aquest... Coses de la classe de grafologia. Quan les firmes tenen 3 puntets, posem per cas que al final hi ha com 3 puntets... Et fas tu com l'ETC? No, 3 puntets en forma de triangle, com Jaume, que m'imagina que vas així i fas tic, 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 tic. 3 puntets que fan... Això són 4, m'he equivocat, no sé comptar. Això és que estàs en una secta. Què? Ho veieu que és molt forta anar una... O sigui, es veieu que la grafologia... així directament. Tal qual. Pum. S'acabó ximpo. Clar. Sí, per exemple, si ara començo a fer els 3 punts... Mira, abans feia un punt què és? No, un punt no és res. Un punt és quasi secta. Un punt és un pauet a la secta, Un punt també és igual que subratllar, reafirmar, punto, i dicho, i te calla, la boquit. Vale. A veure, té sentit, Sí, és que tot és... És que a veure... A veure, és que aquesta és com l'horòscop, que tu te'l llegeixes i té sentit. No té sentit. Sí, l'horòscop no, perquè tots diu el mateix. No, I també la cosa aquesta variat, que ens va explicar que les professions també poden dictaminar una mica més... Però tu t'ho prenies en sèrio, llavors allà tu què feies? Per què vas anar a aquest curs? Perquè a mi realment m'interessava, jo pensava que descobriria alguna cosa i de sobte vaig pensar... Doncs no vas descobrir res. Bueno, sense haver vingut, quasi bé que podria dir-te el mateix de quan miro una lletra. Sí, ja t'entenc. Vale? Em sap greu per la Aquest persona, sentiment. tot el carinyo, tot l'amor, perquè està maquíssim. basat en certs aspectes reals, suposo. Sí. Espero que no ho escolti mai la persona que feia el curs, perquè... Però que treballa aquí? Bueno, no, però volta pel poble, clar. Qui és? Castellà. Qui és? Bueno, però per què ens dones aquesta informació? Qui és? Una persona que es dedica a això. Com? Mira, prou. És que ho estic passant una mica malament, saps perquè jo ara no vull... Clar que saps qui és. Clar que saps qui és. És l'única persona que algun cop he llegit que es dedica a això. Clar. És Adrià Tirado? Pla. Sí. Quina més cosa hi havia? Que els jutges o aquesta gent que tal i qual tenen una firma que se sobresurt dels espais, que és gran, que sí que denota tot el que és un jutge. Tot el poder. I per què no pot ser un jutge i fer una firmeta petita o una bonica? Doncs mira, perquè no quadraria. Sí, jo si em fes jutgessa... Jo en algun moment de la meva vida vaig decidir que volia ser notària, això és real, però... Estic parlant de bastant cap aquí, no una cosa de l'adolescència. Sí. Home, està molt bé, o sigui, molt bé. Vale. Econòmicament, sí. Poca feina? És que anava a dir... És que, a veure, això va ser des del primer... O sigui, quan jo vaig necessitar un notari, que no l'havia necessitat mai abans, que va ser firmant la hipoteca, és a dir, fa molt poc, jo vaig dir, però què és aquesta puta... O sigui, què és això? Vull ser notària. Claro. Perquè vaig flipar mandarines. Doncs tu que ets espavilada... No, clar. No puc perquè aconseguiré ser notària si em va bé el 64. Bueno, amb un any de notària... Primer, en un any ja... En un any i guanyes el mateix que tots aquests anys anteriors, Sí. Pues igual però primer t'hauries de treure potser la carrera de dret. Sí, és complicadet. Potser hauríem de fer el dret primer. Hauríem de fer el dret primer, que també que m'ho vaig mirar. Sí, això sí que me'n recordava. És que m'ho vaig mirar i tot. Hauríem de fer el dret i després del dret suposo que anar ja cap a la notaria. Llavors estudiar. Llavors has de saber tantes coses de memòria, Sara. Però és que després al final no les fas servir. Perquè tot el dia l'únic que fa és firmar hipoteques i firmar últimes voluntats. Però si no fot res. Sí. Des d'aquí un petonarro, també, aquest nano, que no recordo com es diu, però té un nom com també molt... Adrià Tirado, crec. Sí, pla. Però... Busca què estudiar per a notario. Busca-m'ho. Dret. Primer has de fer dret. Bueno, però digueu-me, el llavors dret, després no sé què... Unes opos increïbles de l'alçada d'un campanar. Ja està, dret i opos de notario. No sé si un màster, potser. Pues ho faré, Però nena, posa-t'hi ja. Mira, d'aquí 4 anys ja tinc el dret. Sí. A més, jo la vida tal com la tinc... Sí, és que ni una cosa suspendré. 4 anys ja tinc el dret i després ja em faig aquesta cosa i ja està. Aquestes opos. Obtener un título universitario en Derecho, preparar las oposiciones a notario... Y punt. Superar la oposición, tomar posesión de una notaría... Vale. I ja està. Dret i estudiar. És que és ben fàcil, Ojo, que et puc dir una cosa. Vale. Duración total aproximada. Grado en Derecho, 4 años. Vale. Preparación de oposiciones, normalmente entre 4 y 8 años. ¿Qué? Total habitual, entre 8 y 12 años desde el inicio de la carrera. Clar, amor.
Si me dices tu edad y si estás estudiando o has terminado Derecho, puedo darte una hoja de ruta. Digue-li 40 anys, no, 39. Digue-li 39 Però posa-li en català. Sí, posa-li 39 anys amb magisteri musical. A veure què et diu. I interpretació de la Nancy Trunyí. Interpretació de Nancy Trunyí. A veure, C2 de català, C2 d'anglès. Que això no suma res. És igual. A veure què et diu. Vaig justet, ojo, amb 39 anys i sent mestre de música encara és possible arribar a ser notari. Ja ho tens però cal tenir una idea molt clara de l'esforç que implica. Vale. Suaràs la cancel·lada i a més amb la perimenopàusia. 39, 49... 50 i 51, és que encara em quedarien uns anys, de notària. Sí, 15... Partint de la teva situació, posa grau en dret entre 4 i 6 anys si el compagines amb la feina. Que 4 i 6, i 12 també. Posa-li 2 fills. I 2 fills i sense feina. I sense feina actual. Però no, això et dona més hores. Sí, però hauré de treballar, perquè ja no dona més de 5. Exacte. M'ha variat una mica? Quin horror. Amb 39 anys, 2 fills i actualment sense feina, la decisió de començar el camí cap a notari s'hauria d'analitzar amb molta cura. El cabron. És maco, però perquè més també... Però ho diu bonic, Sí. Ho diu bonic. No és un... No és impossible. Hi ha persones que aproven oposicions molt exigents amb més de 40 anys, però en el teu cas hi ha 2 factors importants. La canalla? La salut? Necessitaries primer obtenir el grau en dret que és un detall. I després vindria una oposició molt llarga, que sovint requereix una dedicació gairebé exclusiva. I per què oposició tan llarga? Per què? Perquè és molt difícil. Perquè tenen moltes responsabilitats, representa. No fan res, però perquè tenen milions de responsabilitats. Clar, és la gràcia del ser notari. Jo vaig estar-me embolicant amb un nano... Que era notari? Que anava per notari. Per favor, però quina fantasia. Bueno, clar, jo li vaig perdre la pista que encara no sé si ho ha aconseguit ser, però... On estava? Preparant les opos? Clar, tu pagues a un notari, ell pagava a un notari, perquè li ensenyés, ell estudiava tal i qual, li pagava unes hores a un notari i feien pràctiques, perquè és un examen oral, crec. Què? Fas una presentació, o sigui, l'examen per les opos de notari, vas a un lloc i et pregunten X coses i tu les has de garlar, no sé què et deuen preguntar, algunes llei 159231 del no sé què, comenci. I tu raca, però clar, t'has de saber una infinitud de lleis. La Constitució, tranquil·lament. I més coses, que la Constitució és solo l'inicio, cariño. Vaig a mirar-ho. Les lleis no estan totes a la Constitució. I on estan? Si la ley del cine, si la ley del cine és la 20-2015, la ley de les coses administratives és la 39-2005, vull dir, infinites lleis, amore. I te les has de saber totes? Jo m'imagino que totes. Bueno. I clar, doncs ell feia això, no feia res més en tot el dia. Ell estudiava tot el dia, com 5 o 6 hores al dia. I podíeu follar o no? Sí, clar. Fèieu follades frenètiques o no? Entre 5 i 6 hores, també. Sí, és que clar, per descansar ni que sigui. Bueno, i no feia altra cosa, Però va aprovar? No ho sé, no, jo quan estava amb ell no... Podries contactar amb aquesta persona? Jo quan vaig... Posa'm el número. És que ens interessa. Els mesos que vaig estar amb ell, que van ser com 6, ell va suspendre. Però suspèn molta gent. No sé si era la tercera vegada o segona que es presentava, que ha d'anar a Madrid i has d'anar a Madrid i allà... Sí, a sobre has d'anar allà. No sé quina cosa, un temple de la lei. Dels maçones. No, clar. Bueno, és que ara m'estan venint tot de record de coses d'això i m'està esparverant. No és un record feliç. Bueno, és que el dia que vaig quedar amb ell per dir-li... Això voleu que ho expliqui? No passa res. Sí? El jardí aquest. No passa res. Jo li vaig dir... Tothom té aquests moments a la vida. Jo soc amb ell... Teníem una... S'enrotlla amb un cas notari. Teníem una folla amistat. I llavors vaig començar a parlar... Sí, tu t'enrotlles amb altra gent, què tal? No sé què. I després em va dir, home, però això tu i jo no hauríem de parlar. Dic, per què no? Home, perquè no anem més en sèrio. Dic, no. Ai, amor, estàveu vivint coses diferents. Estem aquí, bueno, això que li vaig dir, perquè el nano s'arrambava... S'arrambava molta gent. Però tenia temps. Per veure un moment. No feia res més. S'arrambava molta gent, però no volia que us arrambéssiu. No ho entenc. Jo tampoc ho he entès. Com? O sigui, tu li vas dir amb qui més folles i ella et va dir, home, amb ningú més. No, i això no t'ho he de dir a tu. Perquè tu representa que perquè ell hauria estar com projectant alguna més sèrio. Perquè nosaltres estem més en sèrio entre nosaltres. Clar, jo li vaig dir... Arramba't tranquil·lament, amor, li vas dir, clar. Jo li vaig dir, no, és que no, jo no... Clar, és que jo li vaig dir que jo no busco ara això. Però jo no buscava això amb ell. Jo amb ell em semblava bé per Sí, el follamigo, sí. I recordo molt el dia que vaig quedar amb ell per dir-li, perquè de seguida vaig dir que aquesta persona m'ocupa tot un espai i un temps, també, que vaig pensar, si vull alguna més sèrio amb algú,
esto ya está. Estic a punt de plorar. Perquè m'estava ocupant massa, vaig quedar per dir-li això, i vaig dir, mira, jo ara vull alguna cosa seri. Però quan t'ocupava? Sí que només estudiava. Doncs ja ens hauríem veure com un parell de cops a la setmana, Vale. Però a mi em sembla... No era sempre fin de. També és que, a veure, també vaig decidir que ja no... Vam començar a fer coses que no eren follar i vaig dir, crec que no és la persona amb la que jo he de... Jo no vull anar al cine amb tu, carinyo. Vull follar, crec que ja està. Que ja està. Però el follar anava bé? Sí. Bueno, home, havia de treure l'home... Sí, és que clar, tot l'estrès, pobre. I que vaig quedar per dir això, més d'un dia que ell venia de Madrid de fer aquests exàmens. Ai, pobre. I primer que ja li vaig dir això, dic, no, és que jo el que... Ara vull alguna cosa seriós. Dic, però tu em vas dir que no volies. Dic, bueno, és que jo no ho veig amb tu. Dic, ara vull buscar alguna cosa amb això. I clar, llavors això no sé si va fer un efecte rebote, que el que va fer el nano és començar a explicar amb tot luxe de detalls el seu viatge a Madrid a fer aquestes notaries, però a un nivell de xifladura que em va començar... O sigui, quan jo portava 5 minuts que ell m'estava descrivint l'edifici on havia fet això... Però per què li va agafar de cop com aquesta? Com una venjança? No, perquè crec que li va semblar que era com treure pit. Perquè era un edifici que amb no sé quants metres d'alt, tot és de marbre, hi havia unes estàtues que no sé què, i jo pensant... M'importa un bledo. Però què estem fent aquí? És que no m'interessa. No, bueno, a veure, em sembla bé que tu m'ho expliquis com t'ha anat, que no t'ha anat bé, que has suspès o el que vulgui, però... Ai, pobre nano. I a més va suspendre, entenc. Sí, però a mi m'impressiona a menys 30. No m'interessa, sí, no m'interessa. No, però vull dir, interessar-me, bueno, si jo tingués un interès per l'arquitectura potser sí, però vull dir, que no m'impressiona. No sé què vols que aconseguim això, perquè a veure, jo t'he de dir que a mi... T'he de dir que a mi m'hagués agradat, A mi tota aquesta cosa com de l'explicació del marbre, tot això a mi m'hagués agradat. Perquè jo puc contemplar que hi ha gent que... Però jo vaig dir, no m'estàs impressionant. De sobte no diria, hòstia, aquest marbre tan bo, vinga, continuem. És que clar... I entenc que ho vau deixar aquí. Sí, es va deixar. I algun cop ara ens anem a aquesta terrassa. No viu a Terrassa, però és de Terrassa. Però te'l trobes? Sí, algun cop ja hem coincidit un parell o 3 de vegades. Mira, pregunta si és notari, només volem saber això. Ja està, és que és igual, exacte. Però escolta'm una cosa, has coincidit sense haver quedat, entenc. No, clar, en festes i en llocs... Terrassa és gran, És que Terrassa tampoc és tan petitó. No, home, no, però si tu vas a l'àmbit cultural, si tu vas a Minyons... Ja t'entenc. Si tu vas a treure la caps a Minyons... Tu vas a Minyons? Bueno, vaig anar a alguna festa, una diada o no sé què, i el nano minyoner, pues allà... I tu vas una mica de la cosa LGTB a Terrassa, pues goita, tot el rato els mateixos. Feu veure que us coneixeu o feu veure que no us coneixeu? Sí, ens saludem. Però ens saludem que no entablem conversa. Ah, això t'anava a dir. O sigui, feu adeu. Clar, però a més és que també amb el P. Hi ha amistats en comú amb el P. Que bonic. Clar, llavors... No, jo si li pots dir adeu, ets notari, ja està. Adeu, ets notari, sí o no, adeu. Perdona una cosa, sí. Només sí o no, gràcies, Déu. Ja està. A veure... No m'expliquis res de marbre. Si no vull saber res meu. Ella estava una mica... Això ho portava per camí de l'amargura, perquè tu imagina que portes 3 o 4 anys que només estudies i t'examines. Sí, ha de ser una merda. I suspens. Tinc una mica el record que era, si no ho aconsegueixo, aquesta vegada que es presentava, baixarà una mica els objectius. Hi ha una cosa que no és notari, que és, no em facis dir què... Prenotari. Un prenotariat. Com la perimenopàusia, perinotario. Un prenotariat que no té aquest nom perquè té un nom com més llarg. Diu que si veu que no... Procurador de no sé què. El Rajoy. Ara m'està... No? Un procurador. El Rajoy és procurador. Ara m'està quadrant procurador. A l'M. Bueno, una cosa que és una mica baixa que intentava allò després. Però això t'estic parlant des de fa 15 anys. És que no sé quants anys fa. Que de sobte, si això és un tema per ell molt fort, jo que una persona que el veus de tant que és un negre, de sobte li diu, què, notari no? No, però digue-li que ets procurador. Llavors ell et podrà dir sí o et podrà dir no, soc notari. M'entens? I si ho intentem averiguar per les amistats en comú del Bueno, doncs això em semblaria molt bé. També, el que sigui, no cal que li preguntis. Què és el prenotario? Estic buscant. Ho has trobat o no? No. Pregunta-li si jo puc ser prenotària. Potser és més fàcil. Sí, és una mica més fàcil. Crec que si t'han d'entrar en comptes d'entrar-te 230 lleis, te'n deuen entrar 190. Està molt bé. Això sí que ho puc assolir jo. Jo crec que és una cosa així. A mi el dret em sembla molt interessant, i això ho dic en sèrio, ho he pensat sempre. Em sembla molt interessant perquè em sembla saber les regles del joc. Correcte. Perquè si no, a mi em sembla que estàs jugant a un joc que no saps com va. Correcte. Però és que qui ha acceptat jugar a aquest joc? Amor, doncs tu quan neixes, carinyo. No, jo no he firmat res. Amor, tu quan tens una feina... Perdona? Jo no ho he firmat. Cariño. No. Estás muy metido dentro del juego. Sí, però, com jo, com el Jaume. Però estic metido perquè m'han fotut, però jo no ho he escollit. Això també és una part de la llei. Una part de la llei diu, has nascut aquí, arrambes amb tota la llei. Però jo no ho he decidit. Això està a la Constitució. Però tu no et sembla interessant saber per què cony... O sigui, està regida la teva vida?
Perquè a mi em sembla interessantíssim, és molt guai. És molt interessant. Perquè tu et penses que eres un ser libre i jo ets zero. Bueno, zero, a veure, entén-me. I també està bé. Sí. O donetes al Mercadona. Què vols dir? Tampoc molta llibertat. Tu pots escollir. Donetes al Mercadona. El teu donet al Mercadona, el teu donet... El sistema consumista et dona molta llibertat. Però que també està bé que no es pugui fer de tot. Sí, home, clar, per l'amor de Déu. Bueno, clar, jo crec que s'hauria de... Algú ha de dir les coses que estan... Hi ha d'haver unes regles del joc, evidentment. Perquè, clar, si no, aquí navajazos pel carrer... No apunyaleu a ningú. No, per més ganes que tingueu, no apunyaleu. No. I si tu veus que has d'apunyalar, apunyales un coixí de cop. Com la mare de l'amiga del Xinxan. Exacte. No era la mare del Xinxan. No, era l'amiga. Sí? Bueno, jo no sé qui era aquesta amiga, però com aquesta seria... No la conozco. No, però jo em refereixo que a vegades... O sigui, però que a mi em passa també que sortir del sistema és molt difícil i fer coses... Però és que és impossible, sortir del sistema. Vale, doncs ja està, però que tu m'estàs venint que no... És que no, és impossible. Jo no he dit això. Ell diu que ell... Que jo no ho he decidit. Ell no ha acceptat res de cap llei. I que està molt bé, perquè tu llavors pots prendre decisions individuals que realment dius... No, doncs aquí estic sent molt valent. Si a tu des de petita et diuen has d'estudiar i has d'agafar una feina i després de tenir 3 fills i després no sé què, jo què faig? Pues això. Pues ja està. Pues ja està. Quina tristor. De tot el que has dit... Jo m'estic deprimint, De tot el que has dit, la llei no t'obliga a fer res d'això. No, la llei no, però la societat sí. Això ja són coses diferents. Però és igualment, és part del círculo vicioso. Mentre no apunyalis... Després hi ha gent que es pot saltar la llei. Necessitem una llei de l'apunyalami. No, és que llei 14-15 del punyal. Sí, és que a veure... Després hi ha gent que salta la llei i no passa res. Això és veritat. Avui està quedant molt reivindicatiu, eh? Qui s'està saltant la llei i no passa res? Pues a l'M. Rajoy. A l'M. Rajoy, a l'Elon Musk. Hi ha molta gent. Els de la isla d'Epstein, aquesta. Però és que hi ha gent que... Però és que tampoc pots saber exactament si són ells o no, si ho han fet o no. És molt difícil. Sí. Tinc un altre tema perquè ens està... Perquè crec que ens està quedant molt depriment, ens estem anant un lodazal. Però a mi m'agrada molt, parlar de tot això. Vale, però sense el micro. Entrar en les misèries. Però que és interessant. És molt interessant. Jo ets a dir que aquest tema m'afecta bastant. Però intentem fer comèdia, porfa. Però per què t'afecta? Perquè voldries punyalar. No, però perquè crec que la societat... És espantós. Estem en un moment decadent. Però és diferent la part legislativa de la part social, eh? No crec. Jo crec que va molt lligada. Bueno. Qui fa les lleis? Els homes. Qui se les passa pel forro? Els és homes. Que són els mateixos 4. I nosaltres aquí, aguantant-nos les ganes d'apunyalar. Però això no té res a veure amb que la societat t'obligui a tenir fills, a estudiar i no sé quantes coses. Però va lligat tot. Feu el que vulgueu, però no apunyaleu a ningú. Home, clar, el capitalisme, tio. Per tenir... Com es diu això? Per tenir obreros, pequeños obreros. Ens obliguen a reproduir-nos per produir. No està a la llei, però està a la llei. Bueno, aquí no us heu reproduït ningú, vull dir que tot bé. I jo vaig en contra d'això. De la reproducció. Sí. Per un futur sense humanitat. Exacte. És que és el millor futur. I ja ho acabem, no? Podria ser el millor futur. És una pregunta que deixem en l'aire. Hòstia, i ha vergat al cap del carrer. Ahir, tornant de la competició amb la Gina, vaig parlar del mecanoscrit del segon origen. Sí. Que va... Bueno, segura que va, no? Sí, el Pedrolo. Que, per cert, no me'n recordo del final. Sí, home. Com és? Sí, al final folla amb el seu fill. Sí. Ja te'l dic jo al final. Vale, perdó, m'ha quedat molt poc màgic. No me'n recordava. Però... No. No, que em moro. Ella diu que... Sí, el Bruce li mor. El no me'n recordo què li passava. El Bruce li mor. Que és el nòvio, no? Un tractor potser s'acaba morint d'una manera molt estúpida, pot ser? Hòstia, ara no que és el que es queda viu. Sí. És que es queden vius dos, no? Es queden vius dos perquè s'han fotut a sota del... És que a mi aquest llibre em fascinava. És molt guai, jo me'l vaig llegir a l'ESO. Sí, em fascinava d'una manera loquíssima. Però ella és més gran que ell? Sí. Ah, vale. Però no pot ser que en tota la humanitat només ells dos estiguin sota l'aigua. No, hi ha molta més gent, es troben gent molt dolenta i veuen coses molt loques. Ja me'n recordo. Sí, perquè a més a més després... És que a mi aquest llibre, us ho juro, jo no sé quants anys fa que no m'he llegit aquest llibre. És molt xulo. Em va fascinar al seu moment, però fascinar, d'una manera... Llavors ells dos es foten allà sota... Uns nens li han fet bullying al Bru. Sí. Vale? Llavors el tiren a la sèquia i llavors ella es llença a salvar-lo i just en aquest moment van tots els platillos. Llavors, per això ells no moren, perquè estan allà sota. Llavors, quan s'alcen, tot està destruït i tothom mort. I ja està, llavors a partir d'aquí van fent, però hi ha molta més gent viva. Sí, eh? Sí, no i gent que està bé del cap, i gent que està com un llum de ganxo, i gent que està fatal, gent que és molt dolenta, i a més agafen un vaixell, després se'n van, que també coneixen a molta gent així amb el vaixell, i totes unes aventures. Peli, no? En realitat és una metàfora sobre anar de creuer.
Sí! És una metàfora perquè te'n vagis de creuer. El llibre el patrocina MSC, no? Sí, ja està. Ella el bé que s'ho passen allà amb els viatgitos i tot això. És que juraria, ara això, si no... Viatgitos. Sí, rectifiqueu-me, però juraria que es mor d'una manera com... no tonta, però que és un tractor, que no sé què, i que li cau el tractor i es queda allà i no torna, i llavors l'Alba, crec que es diu Alba, l'Alba el va buscar i se'l troba com mort allà. És que no sé, és que és un llibre que em va fascinar. Perquè t'impacta molt, llavors te'n recordes. I llavors s'acaba que ella diu, bueno, no patim perquè jo tinc encara, jo què sé, m'ho estic inventant, tinc 20 anys, o 19, m'ho estic inventant, llavors el meu fill espera, perquè quan el meu fill en tingui 15 ja ens podem posar a fornicar i ja continuarem. I això també reconec que em va impactar, aquest final. És que és un llibre que te'l fan llegir a l'ESO, però... Però parlem-ne. No, està bé. Sí. Bueno, jo la idea aquesta del forníssim al fill per anar fent... És molt impactant. És impactant. Bueno, Adam i Eva també deurien fer alguna cosa semblant, vull dir. Clar, amb un mono. Però eren pare i fill també, Adam i Eva? No, eren marit i muller, però després els seus fills com van tenir fills. Clar, ja si no, com hem arribat aquí? No sé si amb la Eva, però entre germans mínim. Són coses que passen. Sí, no, i són coses que s'han de fer. S'han de fer perquè si no... Hi ha algun moment de la història que l'has de fer. Si no, no la farà ningú. Sí, és veritat. El primer humà o la fas tu, no la fa ningú. Jo us haig de dir que hi ha unes... Jo ara estic entrant en contacte amb unes persones, no us espanteu, vale? Que són germanes? Que fan 3 puntets. Això t'anava a dir. Que són germanes, d'entre ells tenen descendència. Sí, llavors, pues, unes persones que realment està... no està impactat, o sigui, algú com normal, No, que per exemple... L'evolució, la teoria de l'evolució, és un sí però no. Vale. És que ara tinc molta calor de cop. És un sí però no perquè... Què me l'has fet? No, has d'apretar fort el botó, de baix. No, però si... Sí. Vale. Sí, fort i ja està. Bueno, doncs és una teoria que consideren que és una mica locker, perquè llavors tu... Vale, però... Perquè la teoria d'Adam i Eva és com més bé. Sí, senyor. Llavors, la teoria bona, diguéssim, és Adam i Eva. Sí, és més plausible. Llavors, són unes persones que també, al sortir del lloc on tothom creu això... és que estic intentant no donar ni un detallet que pugui... Sí que fan 3 punts, sí. Vale. Al sortir... Jo crec que estic visualitzant per on van els tiros. Llavors, al sortir d'on tothom creu això... Clar, diu... Ostres! Que ho estan agafant amb ganes, O sigui, bé, de dir... Que cucatona aquesta teoria! Doncs que cucató tot això com de fora, doncs molt cucató. Doncs potser... Hi ha molta gent que està tornant a aquest lloc, Hi ha molta gent que està tornant a aquest lloc. Que està sortint del terraplanisme i... No, que està entrant. Que està entrant. Sí, que està entrant. Jo crec que no sé si ho vaig llegir l'altre dia, que en 5 anys ja havia augmentat com 30% o així. He barrejat el terraplanisme amb la creació, però és una mica el mateix. Sí, és una mica això. El P. Leto, perquè jo l'altre dia estava molt preocupada, i P. Leto em va enviar de dir calma, perquè em va enviar com les estadístiques de dir, no, en realitat... Les dades sempre davant. Sí, en realitat no hi ha aquesta creixença. O sigui, els números no diuen això. Però jo vaig llegir que són molt visibles, són molt sorollosos. Sí, senyor. I l'altre dia, amb la visita d'un d'aquests, que va venir des de... Va ser molt boig, això, des d'allà per Itàlia. Sí. Jo he de reconèixer... Va patar els camps de futbol, Els va omplir. He de reconèixer... Gran celebrity. Que lo de Barcelona em va semblar coquíssim. Sí, ho era. Però estèticament era preciós. Sí. Però no era el mateix, que el que va passar a Madrid. No. Era molt diferent. Sí, però perquè a Barcelona van dir, ja que hem de fer això, ja que hem d'inaugurar, i aquest senyor, cosa, no? Doncs que aquest senyor ens inauguri. Un Zara, no? Allà van dir, què li muntem a aquest senyor? M'enteneu? El punt de partida és molt... I tot sale mal. I tot sale mal. Llavors... Perquè quan la creativitat és basta, no tens cap cosa que el limiti una mica, exacte. pot sortir tot malament. Al Barcelona ho vaig trobar molt cucató, nivell, que el primer cop que ho vaig veure vaig plorar. Era molt bonic de veure. Sí. Em va com emocionar, ho vaig veure preciós. tants cops a Instagram. Sí, va cansar molt. Llavors, el de Madrid em va enganxar molt. Sí, també. Em va tenir molt enganxada, per motius diferents. Sí, correcte. Sí, però em va tenir enganxada a uns nivells de dir, quiero más. Sí. O sigui, nivell droga, No, tio. I quan ja has vist totes les escenes, dius, joder, ara no hi ha res més? No hi ha res més. Ja he vist aquestes imatges. Ja he vist els nens, ja he vist el Bustamante, ja he vist els que ballen. Sí, vull veure més. Algú més? Alguna altra situació estrambòtica? Sí. He vist ja tots els símils futbolístics, he vist els xuts, he vist els xuts, he vist la Diana Navarro, aquesta que no sé qui és, fent uns esgarips,
fent uns esgarips, i el Bustamante també fent uns esgarips llarguíssims que no s'acabaven mai. He vist aquella coreo de darrere, que jo no sé si l'heu vist, que aquella coreo sembla com si ara de cop jo anés a fer una coreo. O sigui, de gent que no sap ballar i que no va a l'hora, que dius, amores, això ho heu preparat amb temps en principi. No, podeu anar tots a l'hora? Una hora abans. Fin de curso. Un fin de curso. Perquè més d'aquestes èpoques... Un fin de curso. Se tira el temps a sobre, al final hi ha un que diu, bueno, jo tinc una idea... Aquell senyor del passapalabra, que jo pensava, què fa aquest senyor aquí? Llavors, és molt devoto, no? Llavors jo a partir d'aquí he indagat en aquest senyor. A mi Madrid em va donar molta vida, us ho juro, Sí, perquè estàs dient uns detalls que jo ja no recordava. Sí, és que em va donar... O sigui, em va enganxar, us ho he dit, em va enganxar, reconec que em va enganxar. Llavors he investigat aquest senyor i llavors jo deia, però aquest senyor... Que també és veritat que cadascú, encara que presenti la passapalabra, després pot ser el que vulgui. Sí, pot ser gilipolles, també. Però jo, no sé, llavors va ser com, però què és això? A mi aquest home m'ha decepcionat. Per què? Bueno, a mi ni decepcionat ni no, però vull dir... Però que et caia molt bé o alguna cosa? No, però... Bueno, es veu un nano molt ditxaratxer. No me l'esperava així. Ditxaratxer no és sinònim de res. És que una cosa no treu l'altra. Una cosa no treu l'altra. I la presentació aquesta que els van fer com si fossin futbolistes. Això era molt fort, Això no ho he vist tot, He de veure-ho. Això és molt fort, Jaume? He de veure-ho sencer. Hi ha uns moments que, a part com es concentren, fan el xut, mentre per l'altre es va sentint. I el gol de les... Això és molt fort, Ara mateix t'ho enviaré. Això és molt fort. El gol del què? De hi ha dos comentaristes. Bueno, però és que són comentaristes, són de veritat. Sí, de la ràdio. Y gol, y los goles que meten, yo que sé, que mete Madrid en cada parroquia, en cada no sé què. No. És molt fort. És molt fort. Us ho dic que a mi em tenia molt enganxada. Tio, la persona darrere d'això, els creatius darrere d'això... Bueno. Fort, Bueno, doncs són unes persones... Jo no sé si en el moment també com de l'excitació es van com esverar i després van veure que s'havien esverat massa. I ja no podien recollir cable. O si estan contents amb això. Això m'ho he pensat jo. Tu, ara surt això, que és... Ara això ha acabat. Perquè, a més, si només hagués sigut això, bueno, però llavors va haver-hi això i després Barcelona. Sí. Com estem d'ànims? Hem d'anar a fer un petó i escal? A mi se m'ha dit, jo no ho he vist, jo aquestes imatges no les he vist, però se m'ha dit que la Díaz Ayuso va pronunciar qué bonito o qué espectacular es que lo de Barcelona. Sí? No ho tinc contrastat, Això m'ho han dit. Això m'ho han dit. Qui t'ho ha dit? El Miguel Ángel. Miguel Ángel Silvestre. Muñoz. Sí, el Silvestre. Mas Mam. El Mar. Sí, Mas Mam Mar. Això m'ho ha dit una persona que m'ha dit, es veu que va dir això, però no ho sé, Però aquesta persona t'ho ha dit que ho ha vist en alguna xarxa. Ho ha vist en alguna merda, suposo. Ho va veure a ChatGPT, ho va veure, no? Doncs podria ser. A veure... Segons ChatGPT ha baixat, Veus? Sí. El què? El número de catòlics. De catòlics? Sí, clar. No tots els catòlics creuen en el creacionisme. No. Hi ha alguns que no. No, això que estic dient és una cosa molt concreta, que si voleu fora de micro jo ja us ho explico, però és una cosa molt concreteta. Sí, jo vaig estudiar en una universitat de l'Opus. L'Adri, avui estàs per veure sí. I és un xoc fort quan coneixes gent que creu de veritat en el creacionisme, que creu que és el que va passar. Sí. Però tu tenies molts amics. O sigui que... Jo no tenia cap amic. O coneguts. No, les amistats d'allà, tothom no era de la branca. Però sí que tenia una amiga religiosa, i algunes que eren bastant religioses, tot i no ser... O sigui, religioses com Everage. Sí. Jo què sé. No eren de l'orden. Que em sembla molt bé, Que... Hi havia... Bueno, però tot no pot ser, això de l'evolució. No pot ser, Hi ha d'haver alguna més, hi ha d'haver alguna Però a mi això no em sembla malament. Perquè si no... A mi no em sembla malament que la gent cregui en alguna cosa, saps? El problema és quan es porta a la vida real. Què vols dir? Quan es fan accions que afecten a la gent... Com la visita al papa, vols dir? Per exemple. Vale. Doncs això sí que em sembla malament. A la butxaca de tot. Però a mi no em sembla malament que la gent vulgui creure en alguna cosa. No, que creguin el que vulgui. Sí, home, al final s'ha de creure en alguna cosa. A veure, a mi m'impacta que parlar amb gent de la meva edat que diu que creu en la creació. En la costella i tota la pesca. Això és impactant per mi. És que això no es pot creure. O sigui... Us prometo que jo soc una persona molt espiritual, Molt espiritual. No, de veritat. Però jo crec que has de saber diferenciar. O sigui, bueno, no sé, és igual. És que aquest any catòlicament està sent entre la pel·li aquesta de la nena... Com es deia? Los Domingos. Los Domingos. Los Domingos empezó todo, Això que ha passat aquest cap de setmana passat. Bueno, aquesta setmana passada.
Va sortir un rilet del 3CAT Info, que a mi m'agrada molt mirar sempre què ha passat, una miqueta, i no contrastar, jo ho miro d'allà i ja està, i no m'ho crec. Llavors... La meva realitat? Sí. La de Límita? La del 3CAT Info, ja està, i bàsquet estrelles. Sí. Llavors, sortia un rilet que vaig pensar d'enviar-ho i llavors no me'n vaig recordar. Que Sant Cugat es veu que Sant Cugat és un lloc... Hòstia, sí que el vaig veure. Jo també l'he vist. Quina fantasia, tots són molt jóvenes, tots? Sí. Molt contents perquè allà hi va gent jove. Molt contents, però molta gent. Molta. A veure, hi ha molta gent que és de col·les rotllo el que van al Jaume. Jo a una universitat i vaig anar un any d'intercanvi. A mi em va fer molta gràcia sí, perquè el col·le que va anar, ja et dic jo que... A l'Emili Carles. Bueno, sí. Què hagués passat si jo en aquella universitat arribo a dir que sóc maricón? Tu creus que hagués sigut un xoc allà? I arribo a dir... No hi ha ningú que visiblement sigui homosexual? No. Tu no ho vas dir? Ningú, Jo estic parlant de quan jo feia tercera carrera allà... No, però a veure, no deu haver canviat tant, Però ningú ho sabia. Bueno, la gent d'allà sí. La gent propera. La gent propera, vull dir, el grupet amb el que jo em vaig fer, sí. I algun profe? Però imagina que meus pares no estan casats i jo no estic batejat, O sigui, no sé si hauria de poder entrar allà. Ja t'entenc. Volen diners. Però imagina que tu que això se n'assabenta un professor, un supernumari d'aquests que eren professors meus. Si pagues, se la pela, tio. Què passa? Clar, suposo que en aquell moment que em van t'intenten enredar, sí. I tu, clar, si t'enreden i et bateges i tu fas tot, tu pots fer en qualsevol moment de la vida. Això sí que diu que els batejos han augmentat molt la gent adulta que es bateja. Sí? Home, clar, perquè si t'has de morir has d'anar a l'infern perquè per una merda, pues per 2 gotes d'aigua, posa'm les gotes d'aigua. Posa'm les gotes d'aigua. Que mai se sap. Sí, Ramon el van batejar? En quants anys? No, de petit, quan va néixer. Bueno, quan va néixer, jo què sé. Tu també? Sí. Oh, que cuqui. Però el van batejar realment perquè la seva àvia la preocupava... Li agafaven telele. Sí, però la preocupava que... Bueno, i si se muere, o sigui, que li passés alguna cosa i no l'haguessin batejat. Clar. Era com una tranquil·litat per aquella dona que estigués batejat. Doncs ho fem. Clar. Sí, perquè ja era com, bueno, ara ja pot passar el que sí, perquè aquest nano ja està batejat. M'entens? Ara ja el poden tirar, no? Ara ja està. Ara ja el poden tirar pel barranc. Ah, però ja s'ha batejat aquest nano. Em sembla tan curiós que Déu sigui tan poc misericordiós de dir, mira, si es pitja abans que amb 4 anys i no li he donat temps a batejar ja... Bueno. Doncs mira... Això és que hem de repensar lo que et Déu, que és molt venjatiu, molt cabronàs. Sí. No, perquè també diuen que Déu, o sigui, clar, jo també sóc una flipada, em fascina la història, Tota la vessant històrica, en el fons fa molt, o sigui, és molt divertit i molt coquetó. Clar, també és una mica de dir, després tota la parafernàlia eclesiàstica que s'ha muntat no té res a veure. Com amb l'origen, saps? Una mica deien, a veure, si Déu, jo què sé, jo vaig llegir aquests dies alguna cosa que vaig pensar, és divertit, si realment Déu ara vingués aquí, no estaria no sé on van anar al Bernabéu, no sé on cony en van anar, estaria amb els profes manifestant-se, saps què et vull dir? Clar. Llavors, una mica això, el que passa que després hi ha tota aquesta cúria eclesiàstica, tota aquesta parafernàlia al voltant, que és espantosa, però bueno, el senyor en el seu moment devia ser molt revolucionari. Clar, bueno, en principi diu que, a veure, així com en teoria és com comunista el senyor. El Lliços. De Ptolomeu és de tots, tot és de tots. Tot és de tots. Compartim el menjar, compartim el pa, compartim el beure, compartim amb els malalts també. Doncs no ho apliquen, S'aplica rego. S'aplica regulint, sí. Bueno, podem canviar de tema. Estava sent trist, avui tot. Sabeu que és final de temporada? Avui? Clar. O sigui, potser és això que ens està passant que... És veritat. Però a mi no em sembla malament, A mi m'està gustant Acabar bien abajo. Igual estem tristos, perquè s'acaba. És possible. Però bueno, igual sempre torna. Jo tinc un altre tema, a veure si... Però dilluns que ve ja no n'hi ha? En teoria no. Ah, vale. A la pràctica. Però perquè no m'aviseu. Tu estaràs aquí? Comencem temporada d'estiu? Quin dia és? Clar, és que s'ha de fer el Summer Edition. Jo sí, jo estic aquí. Això, podem fer Summer Edition. Com a xurros. Quan és el sopar aquest que hem de fer? El dijous. Aquest dijous? Sí. Ja és aquest dijous? O sigui, ahir. Sí. Ja va ser, ja l'heu fet. No, és aquest dijous el sopar mort? Sí, ahir. Jo vaig llegir tot. És que només el lloc ja em va esverar. Però què vas? Està bo. Adri. No? A mi em va agradar. Tu vas tenir experiències molt fortes allà, d'un cambrer escopint, saps què passa? Saps què passa? Que el... Això tu recordes? Home, clar que me'n recordo. Però és que jo no crec que era que va pixarrar amb la porta oberta i tu el vas veure aguantant-se la mandanga. Això era el cambrer? El membre. Sí. El cambrer que ens servia. O sigui, tal qual com va sortir de servir, quina sort que ho recordes, perquè jo dic, recordo que va ser tot tan bé, però no recordo els detalls. Es van aguantar el membre, va fer la seva pixarada, després va escopir a algun lloc, perquè a mi em sona que un escopit, no es va rentar les mans a cap moment i ens va tornar a servir. Bueno. Però tu també hi eres aquella vegada? Amor, jo hi era. Però això va ser l'últim cop que vam anar? No, l'última vegada... Això va ser fa molts anys. Ah, és que vam anar un any.
va ser el primer any que jo vaig fer el sopar aquí amb la ràdio. Jo crec que era aquest any. Fa 4 anys, no, això. Sí, això era... No, era C.L. jo crec, Jo crec que no hi havia l'Adri en aquest primer caliu. Jo, el caliu últim, vaig estar. Va ser el primer any que vaig estar. Doncs pues el caliu últim. A veure què s'ha fet, el caliu? No, ja no s'ha fet mai més. Des d'aquella vegada ja no s'ha fet més. Ah, doncs sí que hi eres. Vale. Jo em vaig demanar, ho vas dir, Crec que et vaig demanar el calamar espanyol, Sí, vale. Amb la bandera, no? Calamar nacional. Vaig demanar el calamar espanyol i el flam d'ou casolà. Saps què passa? Que l'any passat vam anar a un lloc que es va intoxicar alguna persona. Què? Sí. A l'Aranxi? No. Vam anar a un altre lloc, no direm el nom. Ens vam salvar de la intoxicació? El T-Punto? Va haver un parell o 3 de persones que es van intoxicar. Què? Però de què? Amb què? Per favor. Amb una maio? Amb una sípia. Què? Hòstia puta, Sara! Però que m'he demanat el calamar? No, però no va ser allà. Ja, però home. Va ser un altre lloc. És que ho estic veient, Al cap de 3 dies de fer aquest sopar sortirà un lote de calamares espanyoles... Nacionales. És que no puc. És que ho estic veient. El huevo del flam de huevo casolà d'allà de C.Punto. Us en recordeu d'allò que va passar amb els pepinos? Com? No. Que va haver-hi com... Sí, que el pepino intoxicació espanyol... de pepino? No se'n recordeu? Jo anava a la universitat i ho portaven tots els diaris. Va haver una cosa que uns pepinos van sortir com molt dolents. O sigui, sortia que la gent eren molt verinosos. Sí. I va haver-hi una campanya... Però com pot ser un pepino verinós? T'ho juro, Posa pepino verinós, a veure què et surt. No, però va haver una campanya de recolzament al pepino espanyol. Què? Jo això no ho sé. Sí, que el diari, no sé quin diari que tenia una exclamació a la capçalera, a l'OK, van canviar l'exclamació per un pepino i tot. Què? Aquella època feien la campanya de recolzament al pepino. Posa Crisis del pepino espanyol. Crisis del pepino espanyol, posa això. És que m'està semblant, al·lucinant. Però això no ho he viscut jo en una realitat paral·lela. Jo tinc un altre tema i ja se'ns està acabant el temps. Anem mitja hora. I després saps què pensar que vull fer? Què vols fer? A les bandes? Què vols fer? Rescatar l'últim vídeo i fer un mezcladito de veure si ens en recordem. Perquè jo, entre que el gravo i l'escolto el programa, ja no me'n recordo de les cançons. Ja t'entenc. Mira, diu que la crisi... Sabeu que us podria haver portat un berenar? Ho acabo de pensar. Que tinc 2 roscos ferradures, una de cabell d'àngel sencera i una de xocolata. I per què no l'has portat? Pues perquè no m'ha passat pel cap. O sigui, si ho dic... Clar, exacte. És que ara, parlant del pepino espanyol... Shame on you. M'ha vingut parlant del pepino. Per cert, el pepino del Fassbender, la pel·lícula aquella del Shame, que t'has la pel·lícula veient el pepino, que ara també m'ha vingut. El pepino és molt sofert, és molt versàtil. El Ricky Morty. El Ricky Morty, el Riquinillo. El Ricky fa de pepinillo. Jo és que no veig el Ricky Morty, ho he de veure, oi? Hòstia, que bo és, tio. És molt guai. Tu has vist el Shame del Fassbender? Sí, l'he vist. Passejant el pepino tota la pel·lícula, vale. Més Frankfurt, però sí. Bueno, Frankfurt desequilibrat. Quin és aquell? La Cervela. M'has vist Cervela, allò. Un papinarro allà, bueno. És que jo la vaig anar a veure sola i tampoc sabia gaire què anava a veure. Sort que la vaig veure en una pantalla ordinador, jo. Vale, jo la vaig veure al cine sola i amb les meves espirals vermelles. Ojo, Anar menjant espiral vermella. Aquella espiral de destrucció i aquella cervela de colgandera. Aquell nano follant tot el dia amunt i avall, sentint-se fatal després, anant amb el pepino tot el dia fora. Quin mal trago de peli, corrent per allà perquè se sent fatal. Jo l'altre dia vaig estar... Però què és? És un nano que està fatal. És un nano que està fatal. Jo l'altre dia parlaven en un context, van descriure una persona rajant, criticant-lo perquè li posava les banyes, perquè anava de putes, perquè no sé què. Aquí. I de sobte, a la parella, parlaven d'una persona que no hi era, i vaig pensar... però això tu en una conversa normal. Era real la persona, una pel·li. Un grupet d'amics explicaven el cas d'aquest noi. Qui és aquest noi? I jo, que l'estaven criticant amb aquesta angúnia, i jo vaig pensar, clarament, hi ha un problema d'addicció al sexe aquí. Clarament. Ai, Jaume, no ja t'entenc, vull dir, és una persona malalta. Clar. Però se li notava, pel que feia. Jo no hi era allà. Ja, sí, però per lo que van explicar... Home, enganyava a la noia sistemàticament, pagava per tenir sexe amb altres noies. I això la gent ho sap? O sigui, els amics ho saben? Sí, ja t'has sentit tot, no sé per què, no me'n recordo. Jo pregunto, perdona, pregunto una cosa. Està associat l'addicció al sexe amb algun altre tipus d'addicció? Rotllo a les drogues o... Aquest de la pel·lícula no. No. Anava a dir, no, tot i que potser... Això m'ho estic traient del papo, Patillaca? Vigilem. No, però de dir, potser... Una cosa porta l'altra. És més fàcil, Mm. no sé, enganxar-te a una altra... No sé.
És més fàcil, sí. Jo crec que sí, a veure... No sé, és que això ara jo, sigui una teoria de m'enteneu. Sí, però és molt possible. Gràcies per parar l'aire. Sí. La crisi del pepino. Me l'heu posat a 22 i és molt fred. Hòstia putíssima de la mare que em va parir. Jo el tinc a 20 aquí. Fred, perquè no he portat el puto polar. Us juro que em sento tan malament de no haver portat la ferradura perquè tinc una gana... Però per què? Jo també m'estic morint de gana. Per què tens ferradures? Perquè ahir vaig anar a dinar a casa els sogres. I em van fer un dinar molt bo. Bueno, em van fer un dinar, no. La sogra em va fer un dinar molt bo, perquè el meu sogre no toca una paella ni que el matin. Sap què és una paella? Suposo que sí, de veure-les. La de València, no? Sí, sí senyor. I de menjar-les, vale? Un dinar boníssim, com sempre, as always. I llavors aquella senyora havia comprat quatre ferradures enormes, perquè aquella senyora molt exagerada... A mi el que m'encanta és que us haguéssiu menjat 2 ja. Pues sí, 2, pel berenar. Clar, vam dir, bueno, pel berenar. Sí, home, clar, perquè de postres ja no. Llavors el fill ens va fer la migdiada i llavors, bueno, va fotre una de menjar i encara va fer una ensaladita. Porque le gusta a la Sara. Clar. I el Ramon li va dir, ¿dónde vas? Que mona, no? Sí, però li va dir, ¿dónde vas? ¿Dónde quieres que se meta la Sara a l'ensalada? M'entens? O sigui, si és que aquí m'enteneu? Ja hem menjat per 15 i som 4. Clar, i és veritat que l'ensalada no va sortir, clar, no va triomfar. Clar. I jo després em sento tan ruïn que vaig acabar menjant ensaladita. M'ho crec. No passa res. No, ja us ho dic jo, pues una mica de rúcula, una mica molt bona, una ampera, rúcula, pesto, un formatge d'aquests que se't desfan així. Vaya currazo, no? No, era bonic, unes nueces pecanas. Era boníssima. Pues clar, vaig acabar allà menjant ensalada com si fos una vaca embotifarrada allà, però bueno, clar. La crisis del pepino, ¿nos lo explicas? Ah, sí, mira. Crisis del pepino de 2011 fue un grave conflicto comercial y alimentario. Autoridades de Hamburgo culparon falsamente a Pepinos de España de portar la letal bacteria E. coli. Veus? Però l'E. coli aquest és molt fotut. D'on és l'E. coli? A mi em sona molt això. La bacteria Helicobacter. Està la merda. L'Helicobacter. D'això em sona, de quan jo tenia tan mal que em van mirar si ho tenia. Sí. Aunque las pruebas científicas exculparon a la huerta española, el daño económico al sector agrícola fue devastador. Em sembla fortíssim. No us en recordàveu d'això? Clar, jo anava a la uni, que sempre repartint aquells diaris de merda gratis, i clar, és que anava tot el diari ple del pepino amb un pepino avall. I van acusar falsament el pepino espanyol, Per aquí no, Aquí no, Hamburgo. Aquí no, així no, Hamburgo. Quina pena. Jo ara estic consumint, perdó, i ja està. Estic consumint molta premsa d'extrema dreta. Super. Sí, perquè... Va molt bé, per contrastar. No vull donar més detalls, perquè si no dono masses detalls. Pluralitat. Perquè me les posen a l'ascensor. Vale? Quan es frega l'ascensor, llavors... Vale? Per aixugar. Per aixugar. Però això està bé. Llavors, reconec que em fa molt gust, perquè jo ja entro a l'ascensor i et cagues, a veure què podré llegir. A veure què llegiré. I se llegeixen coses molt guapes, Grans emocions. Grans emocions, Jo cada matí sempre entro al meu diari preferit, que no diré quin és, i un d'aquests. I després contrarrestes. Sí. Saps tota aquesta retòrica de estamos viviendo en una dictadura... Sí. Pues, bueno, però és que allò ho tinc a l'ascensor, De portada, no? Jo ho tinc a l'ascensor, al terra de l'ascensor ho tinc allà. És que... I jo pujo i baixo i m'ho vaig llegint. És que normal que llavors estigui en el panorama polític com està a les enquestes el que diuen, també. Bueno, clar, perquè evidentment això ho consumeix algú que m'ho posa allà. Jo sé qui ho consumeix, Que en el bloc de pisos no saps qui és. Home, la persona que neteja, la persona que li toca quan li toca la tal porta netejar... I és una persona, us he de dir... Cuquíssima. Cuquíssima. És que una cosa no és que no pot ser més cuqui, Sí que també us diré que algun dia jo li he hagut de dir però esto, vols dir... Contrastem. Sí, perquè a vegades m'ha dit alguna barbaritat d'escoles d'aquí de Castellà, d'algunes... ja no, és que si no sé... I jo dic... No ens hem de creure tot, no ens hem de creure tot. Amb tu és maca perquè ets russa. A mi és maquíssima. No, és que és una persona maquíssima. Clar. De veritat us ho dic, Bueno, ja està, fins aquí ho deixo. Una experiència molt maca, us ho recomano. Vale. Llegir de vegades. Anirem al teu ascensor. Sí, veniu. Per tenir emocions fortes, a vegades, agafar un diari d'aquests i... molt bé. Bum! Sí. Bueno, és que hi ha gent que anem a veure pel·lícules de terror al cinema i hi ha gent que agafa aquest diari i no li cal la ficció. M'ha fet molt gust el 28 dies després. Ja te l'has vista? Me queden uns minuts perquè no la puc acabar de veure mai. Gràcies. Ja li poses cara a la Naomi Harris. Ja li poso cara a la Naomi Harris. La Hannah també, que és meravellosa. Montana. La Hannah és la nana. Sí. Que és meravellosa. Tota aquella pel·lícula que al final... És com un... Bueno, no, perquè clar, també van ser ells com dels primers, perquè al final són coses que passen a totes les pel·lis de zombis i a totes les sèries de zombis. No, però aquella és... Aquella és molt original, és molt de les primeres, Sí. És molt coquetona, molt coquetona, molt.
Sí. L'he disfrutat molt. Bueno, encara s'ha d'acabar, amb el Killian, de cop com d'un nano que no tal, de cop que sembla allò l'Apocalipsis Now, aquell nano sense samarreta per allà tot ple de sang, amb la pluja, fa molt gust. És com un topicazos i fa molt gust. Sí. Bueno, pues va ser la primera, no? Sí, de les primeres. Sí. Molt gust. I jo volia parlar d'un tema que just em va passant en el cinema, que vaig veure, però no volia parlar de la pel·lícula en si, que també la podem comentar, si voleu, que vaig a veure Black Rooms. Black Rooms? No sé ni què és. Un fenomen de les pel·lícules del terror. Comentem després. El que vaig adonar-me'n, perquè era un dia de festa del cine, i jo visc independent de quan és la festa del cine. Llavors, com entres gratis, no? Clar, jo un dia arribo allà i dic, merda, la fiesta del cine, perquè veig tota la generació de peny i dic, bueno, vaya moment hem vingut. I va passar una cosa que hi havia cua al lavabo d'homes. I dic, hòstia, hi havia molta gent. Sí. Però hi havia cua perquè ara l'home no pixa a un o sigui... El pixadero públic. No pixa... O sigui... Pixa tancat. No, han de deixar com a mínim un pixadero de marge... Sí, un espai. Per poder pixar. És a dir, no estaven ocupant-se tots els pixaderos. Els pixaderos de paret, Però aquesta és la regla no escrita de tota la vida. Però a veure... Per no veure't la tita del costat. Però si no tu veus la tita? Alguns sí. A veure, primer... Ha d'haver molta tita. En el Cinesa Terrassa hi ha molta distància i no veuries res. Per Vallès? Per Vallès. Està ben fet, llavors, molt ben dissenyat. No veuries res. Però igual, si hi ha cua... Si hi ha cua, tu pixes allà i ja està. La norma no escrita és que no es pot. pot. Tu ho faries? Jo ho faria. Tu t'esperaries? M'esperaria. No, home, no, però si això és una mica un toma i daca. En sèrio? Un entra, l'altre surt... Sí, jo em pensava dir, però què ha passat amb l'últim any? Què ha passat? Què està passant? Què m'he perdut? Què m'he perdut? Saps què vull dir? Perquè jo, o sigui, evidentment, si hi ha prou d'allò lliure, no et poses el del costat. Si n'hi ha 5 i hi ha algú pixant, no et poses el del costat, evidentment. Però si hi ha una cua que flipa... Si som uns quants esperant i n'hi ha 3 de lliures perquè estan fent un sí o no, un sí o no... No, fatal. Estic amb tu. I et vas ficar? I tant. I et vas com adelantar, de dir... No. O sigui, vaig arribar... O sigui, quan es va moure la cua, que jo vaig poder entrar i vaig veure què estava passant, llavors ja em vaig fotre pixar i dir, però què és això? I per què no ho vas preguntar? Què està passant? Que no esteu bé del cap. Què ha passat aquest últim any? Què li està passant a l'home hetero? Què li està passant? Tanta por té l'home hetero de veure una altra tita? No, jo és que se'm talla. I de convertir-se en gay? Què està passant? és que no, però, bueno, almenys a mi no és per això, és que se'm talla el pipi. Ja t'entenc, no és per la picadura de la cobra gay. Això ho has fet sempre? Ho he fet tota la vida. Tota la vida? I jo si puc em tanco sempre. Mira, això jo ho respecto. Però si no hi ha espai... És que jo t'he de dir que això, clar, jo d'entrada et diria, home, és que el que estaria bé és poder-ho fer sol. Sí. És que jo ets a dir una cosa, a mi la G. mai m'ha vist pixar. Ai, va, Adri, per favor. Que se'm talla el pipi, que no puc. Això, em sembla una cucada. Home, jo he de reconèixer que en segons quins entorns de pixar, també em costa pixar. Sí, home, clar. És que no puc pixar al mar, jo, per exemple. Ah, no, al mar sí. Jo no. Pues al mar fa molta gustera, Pues no pixeu al mar. Fa molta gustera. Bueno, jo crec que ets un cas una mica especial, llavors. O sigui, jo reconec que a mi m'agrada poder anar a un lavabo on no estigui pixant amb l'altra jupideta allà al costat. Tot i que és veritat que a la festa major i tot el que és pixar al carrer, és veritat que fas el pipí en grup i és molt bonic. És un moment de comunió molt maca. Mira, ara que ho heu dit... Jo puc entendre que si tu tens... Clar, és que sí. O sigui, si tu tens una aprensió i et costarà pixar... Molt. Doncs llavors entenc que no, però dic, era com normalitzat, o sigui, estava normalitzat, dic, però si hi ha 6 pixaderos, per què només els hem d'ocupar els 6? Què està passant en aquest món? No, els hem d'ocupar els 6. Perquè si no hi ha, o evolucionarà la cosa que que em posaran a la meitat. No, nois, utilitzeu els pixaderos. És que no us els trauran, si no, Bueno, ara normalment posen com una barrera. I llavors sí que pixaries al costat algú? Sí, llavors sí. Però igualment no us passa quan el lavabo està tancat, per exemple, vas a l'Ikea, m'ho invento. No, jo no sé, jo em vaig quedar, però això t'ho ha explicat el teu pare? Tu quan vagis a un lavabo públic, com el pare que t'explica com has de pixar, jo què sé. Ningú m'ho ha explicat, la veritat. Però això s'aprèn. Perquè m'ha passat en l'últim any que de sobte dic, però això és un fenomen recent. O sigui, us heu posat, han posat una circular que m'he perdut, un boletín oficial, un BOE, que et veia com s'havia de pixar i jo m'he perdut. Sí, no ho has vist? És que jo estic pensant en aquesta... És la sensació que vaig tenir, perquè tothom ho sàpiga, jo no. Aquesta conversa, o sigui, els pares expliquen als fills com es pixa. És que no ho he vist al Ramon que li expliqui el Ramonet. Potser li haurem d'explicar en algun moment. Mai. A mi una persona em va explicar que el seu pare li va explicar com s'havia de pixar. T'has d'aguantar la tita. És que no se m'ha acudit mai. Va lligat molt la de si t'escapulles per pixar o no. Clar, si tu li has d'explicar al teu fill que s'ha d'escapullar per pixar, llavors li has d'explicar. Però tu t'escapulles. Però per què jo no em descapullo. Jo tampoc. Però per què t'has d'escapullar? El pipí surt igual, no? No, però a vegades fa així...
Vale. Interessant. Però jo ara m'assec sempre. Sí, ara millor seure. Sí, a casa és assegut, però per exemple el Ramonet, que no és assegut perquè no pot arribar a la criatura a seure, i perquè, clar, tampoc, no sé. Però el Ramonet va a la dutxa, no? Sí. Llavors és igual que... Clar, sí. Bueno, en fi, jo ara m'he quedat xascat perquè que em vingui una altra persona que sigui usuària d'aquest lavabo i em digui per favor, no, quina tonteria, ocupem tots els pixaders, perquè clar, que va... Bueno, perquè tu també amb la F heu fet molta comunió avui. Amb la F, clar. Ara de cop... Ara em sento... Traït, et sents traït. Però, per exemple, això a l'Ikea, tu vas a, per exemple, a algun lavabo, que n'hi ha pocs, i de cop hi ha un silenci absolut. Al mercat, sí, tu vas a pixar, és raro. I entra una altra persona, hi ha un silenci absolut, costa molt deixar anar aquell pipí... A mi m'agrada. Sentir com pixa l'altre. Vale, que hi ha un altre. No, tu saps que hi ha l'altre, i tu tens aquell pipí i pensa, a part sempre se sent tot, és igual. I surt un pet a vegades. Surt un pet a vegades, fa molt patiment, Això fa patir molt. Jo també, això m'he deslliurat una mica. Doncs està bé, Perquè a vegades em senten a mi, a vegades sentiré jo l'altre. Mira, hoy por ti, mañana por mi... I endavant amb tot. És bonic. Però he de fer l'esforç de pensar-ho, de dir, mira, és igual. Sí, perquè si no te retrae, Perdona, hi ha una última consulta respecte a aquest tema. Adri, això, a part, tu fa més gent? O sigui, tu veus que hi ha més gent que ho fa? Jo crec que ho fa tothom. Lo de deixar el de cortesia al mig. Sempre. O sigui, fer cua... Home, això no ho sé, perquè és que no m'he trobat a la situació de fer cua. Jo no he fet cua mai a un lavabo de tio. Clar, és que a mi no m'havia passat mai tampoc. Però creus que sigui... Vés a la festa del cine, Adri. Clar, vés a la següent festa del cine i a veure com ho vius, Quan també. és? No, ara ja després l'any que ve. Són 3 o 4 dies que ja han sigut. I això és allà a Terrassa? No, tot Espanya. Tot arreu. Hi havia pel·lis decents? Bueno, les que estan en cartellera ara. O sigui, no. I què tal aquest terror? Jo a Terrassa vaig robar xutxes, ja us ho vaig dir l'últim cop. Sí, no passa res. Perquè no te les volien cobrar, també. No? No era que no te les volien cobrar? Bueno, no me les volien cobrar. Vaig estar molta estona esperant i vaig dir, bueno, doncs les robaré. Però em sembla molt bé. És que no sé. A vegades hi ha gent que no et vol cobrar. Saps que em sembla molt bé, també? Saps que em sembla molt bé? La capçalera. Opino de que... Absent som tot! Què hi ha a les 6? Que hi ha la carpeta de l'avi? No, però haig d'anar a fer una cosa. Allà al mirador. Però no hi ha el cacauet acabat? Hi ha la final el dimecres. Això serà... Podem venir? Sí. Todo. Això estarà molt ajustat, A on la fareu? Aquí. Aquí? No fareu allà? No, es fa aquí. Aquell any la vaig fer allà, la vam fer allà al Calissó. Es fa aquí aquest any. Molt bé. Bueno. Vaig veure Black Rooms, que és un fenomen d'internet. O sigui, aquesta pel·lícula ve d'uns vídeos de YouTube de fa molts anys. Ja em fa por. Que és que no sabria com explicar-vos-ho. És un found footage, saps, d'aquests vídeo encontrado. Sí. O sigui, els vídeos de YouTube eren com un falso vídeo encontrado. Sí, com la Bruja de Blair. Com la Bruja de Blair, que és a dintre d'una mena de lloc d'oficines que l'estructura dels llocs és estranyíssima, no té sentit. Vale. Això ho repeteixen molt a la pel·lícula, és com si... Però com el de Cube, aquelles pel·lis? No, perquè allò té com... Sí, allò recrea com un lloc d'humans d'oficines, però tu veus que allò ho ha fet algú que... Tu veus que ho ha fet algú que no sap ben bé com és una d'allò d'oficines. Durant la pel·lícula ho expliquen així, durant la pel·lícula expliquen, és com si algú que mai ha vist un gos li expliques i després li demanes que el dibuixi. Vale. Llavors, en una tenda... És que m'estic connectant ja. Troben un accés a un lloc que no paren d'haver-hi com sales i sales i sales, cada una més estrambòtica. Ai, Adri, para això, em fa molta por. Bueno, és molt xula. És que, a més, que està fent molts diners, perquè ve d'aquest fenomen de YouTube. És molt xula, Sí. Però que és això, és com llocs estranys. Sí. I et maten, entenc. Bueno, això passen cosites. Això hauràs d'anar-ho tu a veure. No, jo no aniré a veure això perquè em cago, m'escagarrino. Jo no puc amb les pel·lis. I està fent molts diners i a mi em sembla molt xulo perquè és com cinema d'autor. Vale. No és ben bé com una pel·lícula de terror comercial estàndard. Ja. Mainstream. És com cinema d'autor. Surt la Renate Reinsberg, que és la nana del Sentimental Valio, vale. Que ens agrada, i la peor persona del mundo. Vale. I surt el nano de 12 anys d'esclavitud. Chetel Run. Cheto. No, com es Chetel diu? Island. Air Force, és que no ho sé. Air Force One. Vale. Bueno, i m'ho vaig passar molt bé, jo he de dir. He de reconèixer. Però és una pel·lícula que m'agradarà? I passaràs malament. Però només has anat a aquesta? I he anat també a una que es diu Ivan i Hadun. Ai, aquesta l'he sentit. És molt xula. Diuen que és meravellosa, pot ser? És molt bonica. Vale. És sobre un noi trans i una noia musulmana que s'enamoren. Vale. Hòstia. No, ho dic perquè... Triple, quadruple discriminació. No, sí, això t'anava a dir. Mare mia. Sí, els tindran els pobres, tio. Sí,
Però molt maca. Però és molt maca perquè, a més, no va... El conflicte no seria ben bé... El conflicte és un altre. D'on és la peli? D'aquí? És espanyola. Molt bé. He llegit que és molt maca. És molt bonica. Plores? Tampoc diria... No, perquè és bonica, però no... No. Jo ploro fàcil, Llavors sí. Vale. Llavors sí. Però també plores perquè és... Jo vaig plorar amb la Sagrada Família, la Benedizione. Jo vaig plorar amb Doraemon, imagina't. Ja, bueno, és que el Doraemon... Joder, sí, fa molta llàstima. No, la pel·lícula és molt bonica. Per mi té un parell de coses de guió que... Però res, són 2 moments molt petits, però en general és una pel·lícula molt bonica de veure. Que bé. Sí. I vaig anar a veure... I he vist també... És que jo tinc ganes de parlar més del Dark Room, aquest. Del Dark Room. Vale, faig una última recomanació per No, perquè ja està. Per la gent que té Netflix, que és pràcticament tota la humanitat. Vaig veure una pel·lícula dels 90 que han posat fa poc, que es diu Pleasantville. Vale, sí, em sona molt aquesta sona pel·lícula. molt. Però això no és el Superman, no? No. Allò és Smallville. És Smallville. El Pleasantville, que és una mal, perquè em sona molt. Que la tenia jo sempre a la retina, perquè va com d'uns nanos que es foten dintre de la televisió. Que són el Tobey Maguire i la Reese Witherspoon, joveníssims. Vale. Que es foten dintre de la televisió en una sèrie com dels anys 50 en blanc i negre, que és Todo es perfecto. Vale. I la perseguí, de sobte l'han posat allà al Netflix, i mira... Gustosíssima. Ens la vam fotre aquest diumenge. Que bé. Oh, quin gust de pel·lícula. I és pel·li de diumenge, més. Oh, quin gust de pel·lícula. Ai, que bé. Perquè, a més, és molt poc americana. Que això també va... O sigui... Però t'acaba bé? És poc americana en el sentit del missatge. Ja t'entenc. És poc americana. Acaba bé. Ai, que bé. És molt gustosa, la reflexió és molt bonica. És una pel·lícula que, a més, fuig molt dels tòpics. Ai, que bé. A més, mira'm en Toby. Mira en Toby. En Toby jovens. Sí, jove. I la Riz, que deu ser joveníssima. I la Riz, que és una bebès. És una petita bebès, la Riz. Escolta, que ens caparan no sé què o no. Aquest no és el de l'Spiderman? Sí. Claro, el Toby. Mita-la, la Riz. Que té un noviele. Los guaperes. Ai, però perquè no te la... Mita-la. Ai, home, això és un topicazo. Sí, però perquè això és abans que entrin a la... a la peli. Quina bufonada. Clar, llavors aquí és la sèrie aquesta. I entren a la sèrie. Mira, ens ho vam passar bé. Però és en blanc i negre, la peli. Bueno. Sí, perquè quan entren, sí. Ho hauràs de veure, passen coses amb el color. Cosites. Però que són germans. Sí, són germans bessons. Ah. I mira com toquen el mando. Toquen el mando aquí, traca, una mica fan un Jumanji, Sap cap a dins. Bueno, l'efecte a la pel·lícula era diferent, És divertidíssim. No era aquest efecte, és un efecte diferent. Sí? Sí, l'efecte és diferent. Com entren, està fet diferent. No, nos hemos puesto en la televisión. I poden sortir? Bueno. Poden sortir i descobreix... Ho hauràs de veure. Ai, que vale, m'encanta. Està al Netflix. A veure, és una pel·lícula típica dels 90 gustosa de veure. Clar que sí, clar que crepes, sí. És que jo crec que per això sí que s'ha d'anar algun dia al... Com es diu això, aquest país? Als Estats Units. Per veure això? No, com per menjar una cosa aquelles de dinner, saps? De cop unes tortites immenses. Bueno, jo vaig estar a Canadà i jo ja faig el ja xec, fa, no? Que després és el mateix que aquí, no? Ja faig el xec. Sí, jo aquí no ho he vist. Sirope de Arce, li tiren. Sirope. Però mucha tortilla, aquí no la fem, la tortita. No, és que aquí no es treballa gent. No, però vull dir que sap igual que si la fas tu a casa teva. Sí, però vull dir que com de fer aquest desayuno americano. Hi ha un dinner, no, d'aquests? Hi ha un dinner, saps? Lo dels diners és una mica cansa. És escarosillo, No és escarós, perquè... Però cansa molt, perquè és que vagis on vagis a voler menjar... Hi ha el mateix? És sempre... Tot comença i acaba l'hamburguesa. Tota l'estona. Això és als Estats Units, no és el dinner. I al Canadà també són aquestes racions immenses, estratosfèriques? Sí, un litre de beguda. No, és que jo això... No sé per què fan això. No ho sé, però vull dir que jo entenc que, per exemple, jo un plat d'aquest de tortites, jo menjaria una setmana, m'entens? Desayuno para toda la setmana. Llavors, si volies menjar alguna diferent, era anar a menjar a restaurants de llocs del món. Clar. Doncs ara me'n vaig a un asiàtic, ara me'n vaig a un grec, ara me'n vaig a un mexicà per no menjar... Ja, per canviar de l'hamburguesa, o l'hamburguesa o el bistec. O pizza, o pasta... És que no paro de pensar en la ferradura. Quina gana tinc, tio. Tanta gana, és que jo també tinc tanta gana. És el meu, és el meu telèfon, És que m'he posat rimell perquè luego tengo un aniversario i no me'n recordo que tinc el rimell perquè no me'n poso mai. I vas tocant-te-lo. Llavors em toco i penso, ai! No, està bé. Bé, sí.
Una mica. No, digue-m'ho, és que me l'he remenat molt. Aquí tens una mica. És que no hi penso. Però tu per què et poses rimei si tens ojazos? Clar. Bueno, perquè, no sé, mira, perquè me ha venido. Pues és que ara ja et podria explicar, és que no sé. Si tenies ganes, he pensat, tinc un aniversari i he pensat que posaré estarracades. No sé per què, me ha venido. Pues si tens ganes, sí. pues ja està, hombre. Toma, mira, pa ti. Gràcies. He pensat en posar-me aquest bosso que he pensat quedarà cuqui si em queda com una merda. Que a vegades també passa això, que sí, de cop... Sí. Mira, ja està. Una s'imagina d'una manera sí, que d'una altra. després queda d'una altra. Però bueno, està bé. Amor, és que no podem ni fer bandes. Ja. No, fem-les. Tu has de marxar a les 6 en punt. No, a veure, Adri, per favor, posa'ns unes bandes. Posa'm una... El vídeo aquell... El vídeo es va acabar. Fas el vídeo aquell i poses un minut al tuntun i fem 2 o 3 del mateix vídeo, però... Algú random, poso. No, el mateix vídeo que ja vam estar fent, i agafes un minut a l'atzar... Sí, un minut random. A veure, sí. Vale. A veure si recordem la banda. Vale, ho vaig a fer. Un moment. És un exercici que sempre havia volgut fer. Ens en recordaríem? No, jo no. Tu sí. Ja us ho dic, jo però no. Sí, a mi em passa que quan jo escolto el programa i quan l'escolto, que fa menys d'una setmana, a vegades dic, ostres, no Adri, pot ser. no marxis sense posar follo no sé què. Vale. Faig follades frenètiques, perquè clar... Estic a la fase anal ben bé. No, està perfecte. Està molt bé. Ara aquí ja, quan apretis play resoldrem, perquè... Ja està? A veure. Voleu que us posi menys segons? No, tio. A veure, 2 segons. Posa-la des del principi. Jo ja sé quina és, O sigui, Sona molt de Notebook. No, no és aquesta. No, aquesta és la d'abans. 2 segons. No, 2 segons no. Va, 3. Això és un terror, vamos. El Get Out. El Get Out. Ojo, Hòstia, Sara, que sí que serà, que sí que ho serà, que sí que ho No. serà. No, perquè de cop ja no se m'ha fet del terror. El tot de la vez en totes partes, me cago en tot. Ho haguéssim pogut endevinar, És que hem de donar-nos temps, hòstia. Hem de donar... Bueno, 2 segons, 2 segons. És que em poseu nerviosa. Us deixo 3 segons, us deixo, va. És que no puc Ho voleu fer en 4 així. segons? 4 segons. Mira que era l'Everywhere, Sí, Voleu que us deixi 4 segons? Vinga. Sí. Vinga, va. De 4 Tinc molta en 4. gana, és que no puc pensar en res més. Ara vas a sopar a casa... Aquest Dune. Aquesta és Dune. Jo que has dit Avatar. Molt bé. Quins crits, Sí, es desganyiten. Hosti, quins crits. Desganyiten aquí la Bene-sèrie. Ara m'han de fer la Dune 3? Sí, a final d'any, no? I ja se m'acaba la Dune? Se t'acaba la Dune. Home, espero que s'acabi. Tens una sèrie a l'HBO. De la Dune? No, tampoc. Sobre la senyora, la Benedicta. La Benedicta. La Benedicta 16. La Dune 3? Sí. Ara ja, que em serà aquell nano destruint l'univers? Sí. I ja està. Completament enajenado. I s'acaba així. Bueno, suposo que se'l carregaran, no, al final? És que bueno, no és que no sé. Lo típic, el ciclo de la vida. Vale, ja t'entenc. Naces, reproduces, mueres. Bueno, creces... Digue-li que no pots, que estàs en directe en un programa i que has de punxar. Has de punxar? Has de punxar... Que no t'avali. És que no sé qui era, no t'ho puc dir. Demanem uns segons per sortir d'aquesta vibra. Respirem fort, respirem fondo. Està tot bé. Et poso 4 segons més? Vinga. 4, molt bé, perquè era 3. No, que la Dune la sabem. No, però de la següent, no? Sí. Vinga. És del Bosque. És veritat! Aquesta cançó m'emociona. Era la de Balfagó. Sí? La de Balfagó. La de Balfagó? La de Balfagó. Ah, sí. És el Bosque? Passa res, no escrigui res. The Village. The Village, que és el Bosque. The Village. Molt recomanada a tothom, per favor, que tothom que la miri. Molt maca. Vinga, us poso l'última. De Balfagó. Us poso 3 segons. Val. Ui, sí. Aquesta és Green Book? No és Green Book o alguna així? Green Book? Que era el piano i que de fons feia que vam dir... En vam parlar molt, És molt bonica aquesta cançó. Posa-la més. No, és igual, no la sabem. Quin desastre, de veritat, Quin desastre. Té un punt de terror, però no... Vam dir tot això i al final... No és terror. Green Book? I què era? Green Book va sortir? No, és no va rotllo sortir. emotiva, la peli. És la de... És el Notebook? Ah, el Notebook, The Notebook. No ho sé, tio. El diari de Noa, The Notebook. De la Noda, el diari Aquesta de la Noa. sí que ens va sortir en aquest vídeo. Ens va sortir en aquest vídeo. Posa'ns-la, perquè és que... Perquè no valem per... No, per res. Quina tristor, de veritat. Posa-la. Dale. La red social. Quina desgràcia, de veritat. És veritat, que vam parlar del nano aquest. Sí,
veritat. De fer el parguela, de veritat. Ai, però és que trobo que també... Molt difícil, Però ens hauríem de recordar. No. Més de fer la mateixa retòrica. El piano, però de fondo, sembla de por, però no sé què. Ara què m'estàs posant, amor? No, ara estic posant... A tope amb la vida? Ara estic posant la ràdio. A tope amb la vida. És que vaig fent dues coses alhora. Amb la vida. És això? Sí. No sé quina cançó és aquesta. De bones, és boníssima. No, mira. Que vagis fent el cuc, pot ser que ploguin pedres. Estic tan desconnectada de la vida present. Però aquesta que és bastant... Era com antiga. Estic tan desconnectada de la vida antiga. La vida pretèrita. No, en realitat estic connectadíssima al present immediat. Clar. Que és com hauria de viure tothom. D'aquí a 2 hores, què? Però ja veurem. Posa'm una altra banda. No, perquè ja no puc. És que he tirat ja això a la ràdio. Bueno, ja no puc. a la temporada que ve, o al Summer Edition... No estic entenent res, És que m'entra per un canal. Per un canal, aquest ordinador m'entra per un canal a la taula. Però ara això s'està... Ara això està sonant a la ràdio. El què, això? La cançó. Nosaltres, pensava. No, vosaltres no, la cançó. Sí. Però llavors per què no es pot seguir aquí? Perquè és el mateix canal que el de... Ara ho he entès. És que jo no sé per què no soc tècnica, ja. T'estàs així. Et queda molt poc, Estic així de notària. Després de notària, tècnica. En 12 anys ets notària i en un mes ets... Cuidado, que jo he fet molts cursillos de tècnic i... Pues una setmana. Ara m'imposes aquí, no sé què fotre, Com un mono. Sí, no, és que tal qual, mono borratxo. S'han d'apretar i van encendre la llumeta. Fa molt gust també, per si algú les vol revisitar. Ara tinc moltes ganes de veure les altres, les setmanes. Fa molt gust també el punt de gore, sense ser gore, saps? Vull dir, però que et fa aquella sang... M'agrada molt, aquella sang a raig. Sí, això és divertit. A mi m'ha encantat el... Sí, és que t'ho fa molt. Bueno, clar, en el moment que es van morint també ho van fer. Ara està molt de moda fer un soroll sempre en les pel·lis de zombis, que és com el... Algo així, saps? Perquè es comuniquen entre ells. Totes les pel·lis de zombis sonen igual, els zombis. Ja no fan el... Ja no fan això. Ja, s'han anat com fent més cookies. Sí, afinant, ja t'entenc. Finura, el zombi fi. Bueno, adeu, ja ens veurem si hi ha Summer Edition i si no, doncs no, ja està. I si no, gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Per haver-nos acompanyat aquesta temporada que ha sigut preciosa, ha sigut erràtica, perquè no hem estat setmanes sense fer, hem sigut irregulars, però ho millorarem per la temporada que ve. La 6 és? La 5. La 5, hi vaig posar el guió, Molt bé. Vine a escriure la fullada frenètica. La temporada que ve serà millor, embuders, adeu! Bueno, no sé si pot ser, adeu. Shakira.